Doncs avui parlarem d'història, i no ho farem de qualsevol manera. Ho farem amb un doctor cum laude en història, company de petits d'escola, eh? El Climent Miró, que acaba de doctorar-se cum laude, com dèiem, en història, especialista en història medieval, i descobrirem moltes coses d'història, però sobretot d'història d'Andorra i també d'història de Sant Julià. I seguirem amb una tertúlia, Andorra Aviation Academy, l'Acadèmia d'Aviació d'Andorra, ubicada a Sant Julià, on no solament tindrem el director executiu, el Ramon Ginesta, sinó que el Marc Nadal, primer oficial jet, també ens vindrà a parlar de la seva experiència. Comença l'Aurellanament. I si al principi, amb el sumari, us explicava i us demanava i us deia que prestéssiu atenció, que estiguéssiu clavats davant de la càmera, és per alguna cosa. Perquè el convidat d'avui, a mi em fa especial il·lusió tenir-lo aquí. I us explico per què. Primer, que és un gran expert en història. Doctorat cum laude, recentment, i especialitat, història medieval del segle IX al segle XI, aproximadament. Però sobretot és que és un bon amic i és un company de classe. Quan anàvem petitets, que anàvem mamallons, com deien els padrins d'en Gordany, estàvem sempre junts al pati de Sant Armengol, amb ell i amb el Jordi Casamajor. Però ara descobrireu qui és. Estic parlant del Climent Miró, un historiador d'alçada. Eh? Com estàs, Climent? Hola, Alfred. Molt bé, molt bé, i gràcies pels afalacs. No, home, no, em quedo curt. Et dic que em quedo curt. Eh? Em fa molt de plaer tenir-te aquí. Que no puc evitar, clar, hem de posar-nos serios, perquè ara quan el miro, miro a un doctor cum laude, no amb història, i això és com parlar amb un catedràtic, és que clar, és algo imponent. Sóc el de sempre. Però no puc evitar pensar quan estàvem al pati de l'escola, tu, que, sí, que érem dels bons, eh? S'ha de dir que érem dels bons, sí o no? Sí. Érem dels que intentàvem arreglar el país, sí, amb un raconet allà parlant, sí, als patis. Pati. Sí, sí, sí. I els profes ens miraven com dient, No fan massa fresa, aquests es queden allà amb un raconet, parlant sempre, tal... Bé, és que en els col·legis, quan ets nen, sempre fas esport, no? Sí, sí. Futbol, bàsquet, vòlei, el Sarmengol feia molt voleibol. Sí, sí, sí. Però a mesura que et vas fent gran, el tema de l'esport, o t'hi decantes o el vas deixant. Sí. I bé, nosaltres érem una colleta, sí, sí, del batxillerat, que sí, sí, no teníem cap... No, no. Cap atracció cap a l'esport, justament a l'hora del pati. Justament a l'hora del pati el que volíem era estar tranquils, parlar, ja que no podíem parlar a classe. Sí, sí, sí. I bé, i sempre normalment estem plegats una colla de gent. Tu, el Jordi Casamajor, hi havia també el Josep Saldes. El Saldes també. El Marc Martí, d'en sí, Camp. Sí, sí, sí. Potser també n'hi havia d'altres, potser me'n descuido algun altre. Sí, sí. I bé, i sempre xerràvem de mil coses. Molt sovint ens posàvem a les baranes, miràvem, sí, sí, a la vall central, sí, que encara hi havia prats. Quins temps aquests, no? Sí, sí. No fa bastant, tampoc, no fa bastant. No gaire, no gaire. Han passat 40 anys, tampoc. Pràcticament 40. Sí. No. Però bueno, com deia Linda Morgan, diu, quina edat tens, li deien? I diu, bastante menos de los que represento. No? O sigui, encara estem sí, dignes. No? Doncs mira, especial il·lusió, perquè el tema de la història, jo sempre he pensat, saps que som tots amants, tots els d'aquella època, del pati, tots hem sigut amants de la història. Sí. I amb una o altra mesura tots hem fet alguna cosa. Sí, justament això, perdona que t'interrompi. No, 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 per favor. Els d'aquella colleta, pràcticament el Jordi, tu i jo, hem fet recerca. Sí. I estem fent recerca. Sí, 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 el Jordi s'està especialitzant, o s'ha especialitzat amb les pedres, amb les marques, els gravats, les creus, sí, els gravats, sí, sí, els monuments megalítics. Tu has publicat quants llibres has publicat? Porto una dotzena. Sí. I jo vaig agafar la tresca aquesta dels molestis. No, no, i és curiós, perquè dius, com la vida et porta allò que xerràvem sempre, hem acabat els tres doncs, dedicant-nos, sí, una miqueta amb diferents vessants al mateix, no? Sí. Amb especialitzacions diferents, no? Per dir-ho d'alguna manera. Mm. Però bueno, mira, el tema de la història. Parlem una mica en abstracte, no? Com et frapa tu tant la història? Per què la història i no una altra matèria? A veure, com arribes? No sé ben bé de quan ve, sé que de petit ja m'agradava. L'altre dia parlant amb el Carles Gascón, doncs, que em va entrevistar pel seu blog, jo li vaig dir que bé, que a classe, quan parlaven les primeres classes d'història, ja em sentia, sí, ja sentia molta atracció. Sí. També hi ha la figura, sobretot, del meu pare, que el meu pare em deia, mira, aquest castell, bé, amb cultura popular, sobretot, sí, això era dels morros, això no sé... I vas inclinar cap a aquests coneixements. El que és cert és que a mi el que em va inclinar molt cap a la història, ja de jove i de gran, és
mirar d'on som, mirar on som i d'on venim. Clar. I clar. Com els nostres avantpassats o qui fos va començar doncs, a transformar el medi, el paisatge, sí. Com aquest camí d'aquí passa per aquí, no passa per un altre costat, com van construir aquesta casa aquí o aquest monestir el van construir en aquell lloc concret o aquest castell el van construir doncs, en aquesta carena i no en aquest altre. I tot era perquè hi havia un per què. Sempre hi havia a tot arreu hi ha un per què. Causalitat. A tot arreu hi ha un per què. Sí, o sigui, sí, per exemple, tots els camins que solcaven el Pirineu i Andorra, no? I Sant Julià en concret, tenien la seva raó de ser. Sí, sí, sí. Les esglésies estaven situades en un lloc en concret perquè s'havien de situar allà. I mirant cap a un lloc concret, també. En el cas del romànic, sí. Sí, la majoria d'esglésies miren cap a Jerusalem, miren cap a l'est, que concorda amb el nostre est. Sí, els sí, castells sí. Se situaven en un lloc precís per poder dominar el territori, i així. Com aquells pagesos que vivien en aquell entorn transformaven el paisatge. Per què el transformava? Quins recursos treien d'allà? La llenya, les herbes, les pedres per construir les cases. Podríem estar aquí parlant hores i hores. Clar, però tu, diguem, clar, la història és tan àmplia com ens podem imaginar, perquè abasta un període de temps enorme, no? Però, i la prehistòria encara més. Clar, quan parlem d'una especialització del segle IX al segle XI, estem parlant de l'edat, bueno, és allò que diuen, de l'edat, època medieval, l'edat sí. Mitjana, no? Sí. Clar, i d'una època que encara no existia el coprincipat com a tal. No. O sigui, anterior al coprincipat d'Andorra. Sí. En el meu cas em vaig decantar per l'estudi dels monestirs i encara, de fet, una tesi no té un punt i final. Tu acabes la tesi, però hi ha una sèrie de línies d'investigació obertes, no? I em vaig decantar per uns monestirs que eren els monestirs del comtat d'Urgell, no del bisbat d'Urgell, no, del comtat. Del comtat, sí. Perquè jo partia d'una premissa, sí. I era que els comtes, que eren els senyors del territori, sí, sí. Els senyors jurisdiccionals del territori, controlaven directa o indirectament aquelles comunitats monàstiques. Aleshores, em vaig decantar per aquesta època perquè és molt interessant, perquè sorgeix aquesta època de la intervenció carolíngia en el territori com a conseqüència del bisbe Feliu d'Urgell, que com bé sabem, o el bisbe Fèlix, conegut, era un bisbe... El primer bisbe que hi va haver després de la recuperació del territori després de que haguessin marxat els musulmans, i aquest bisbe, tot i que era catòlic, professava una fe que diferia de la nostra, de la que hem conegut, de la catòlica com a tal, tot i que ell es considerava catòlic, era adopcionista. Aquest bisbe bevia d'una tradició visigoda, que sempre havia tingut diferents discussions, no? De que si Jesús era fill de Déu, era fill unigènit de Déu, era adoptat per Déu, era carnal, no era carnal... Doncs totes aquestes discussions de caràcter teològic també van passar en el nostre territori. I amb l'actitud d'aquest bisbe, que era adopcionista, ell creia que Jesús era carnal i era adoptat per Déu, no era de naturalesa purament divina i que, per tant, les tres persones, ara us estic fotent un rellot de teologia, la Santíssima Trinitat, doncs el cas del fill era adoptat, era carnal i era adoptat. Això molta gent ho ha vist com una proximitat amb l'islam, sí. Per tal de ser acceptats per l'islam. Jo no ho refuto, però també crec que té a veure amb la pròpia societat visigoda, que tal com he dit, doncs, hi havia moltes heretgies i moltes discussions sí. De caràcter teològic, i era una més, va ser l'última. I per què? Doncs justament quan el bisbe Feliu és deposat del seu càrrec i el confinen a Lió, a partir d'aquell moment és quan comença el corpus argumental, el corpus documental a casa nostra. Potser ja n'hi havia abans de documents, no s'han conservat, però la gran majoria de documents, que són de principis del segle IX, doncs són d'aquesta època, i el que és recalcable és que, clar, que no ho he dit, la reacció aquesta contra el bisbe Feliu la van dur a terme els carolingis. Nosaltres ja estàvem dominats pels carolingis quan hi havia el bisbe Feliu, però sí. Quan se'n van donar compte, entre cometes o no, que era un heretge, van intervenir. Carlemany i els seus i la seva família van intervenir i van enviar al territori una sèrie de teòlegs, de religiosos, per posar ordre. Llavors bé, van portar aquí el Benet d'Aniana, que era un got, que es deia Vitisa, que era fill de la Septimània, i Benet d'Aniana,
que era el seu nom religiós, va implantar l'ordre monàstica de Sant Benet, de Sant Benet de Núrcia. Va venir també l'Hidrat de Lió com a administrador del bisbat. Que sempre ha seguit aquesta regla al llarg de la història, segueixen monestirs que es regeixen per la regla de Sant Benet, que són els benedictins. Efectivament, sí, sí. A principi del segle IX, fins i tot, ja en l'època de Lluís el Pietós, ja es remarca que la regla de Sant Benet ha de ser l'oficial a tot el territori carolingi. Quines regles hi havia abans? N'hi havia moltes, de caràcter en el nostre territori, podríem dir hispano-visigot, no? N'hi ha moltes que no les coneixem, que han desaparegut, d'altres que sí, la de Sant Fructuós, la de Sant Isidor, no? No les coneixem totes, però arriba un moment en què els carolingis diuen, aprofitant la vinentesa, va, els monestirs només podeu treballar amb una regla. Una regla és una constitució. Sí. Per nosaltres, una manera de viure, una manera de procedir. Unes normes que es regeixen... Com una comunitat de propietaris amb un immoble. Efectivament. Però serien, en versió... sí. Seria com, bé, com el reglament o... Sí. Bueno, no pots fer això, pots fer això, pots fer això, pots fer això o altre. No? És molt completa la regla de Sant Benet. Normes de règim intern. I efectivament. Sí, sí, sí. Vols ser abat, has de ser escollit per què ets. Sí. Qui és el porter? El porter del monestir, pam. Marca aquest d'això. Atribucions del porter, sí, sí, sí. Llavors, clar, això comença al segle IX, a casa nostra, en aquest territori, i he agafat fins a finals del segle XI. A finals del segle XI ja tenim un comtat que s'ha expandit pràcticament en la seva totalitat. Sí. Pensem que el comtat ve al seu límit en aquell moment, el seu límit nord era Andorra, però és que arribava a finals del segle XI fins a l'actual província d'Osca. Déu-n'hi-do. A Peralta de la Sal, era un comtat molt extens. Déu-n'hi-do. Dubto que la gent que vivia en el comtat tinguessin bueno, la consciència de dir, visc en un comtat, jo entenc que la gent vivia encara en la localitat com ara, o sigui, una andorra era d'Andorra, una persona d'Organyà era d'Organyà, no? I suposo que la gent més normal, o sigui, els pagesos, no tenien consciència del que era un gran comtat. Però, tampoc tenien tracte. Les elites, sí. I en aquest cas els monestirs. Els monestirs tenen un corpus documental important, uns més que altres, i vaig decidir de buidar tots aquests documents, la majoria coneguts i publicats pel pare Cebrià Barau de la revista Orgèlia i a d'altres revistes, sí, i els vaig començar a analitzar. Cartularis i cartularis i cartularis. Efectivament, sí, sí, sí. Els vaig començar a analitzar, els vaig posar les dades en una base de dades, valgui la redundància, i a partir d'aquí vaig començar a treballar amb cartografia, amb fulls de càlcul, amb taules, per començar doncs, a mirar què em deien aquestes dades. Quant temps t'ha portat aquesta tesi? La tesi m'ha portat 7 anys. Pa mal. Pa mal, com diuen a França. 7 anys, no a temps complet, Déu-n'hi-do, sinó l'he hagut de combinar amb el meu treball. Sí, sí. I clar, quan les combines amb el treball tens més temps. Sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sí. Mira, això li pregunto, i ara aquí sí que tenia que haver-ho fet potser fora de càmera, però és igual, aquí com que tot és natural, també està bé que se sàpiguin les coses, no? És que el Climent i jo estem en un grup d'amics, que som tots amants, que ens diguem... Com pel copríncep Simeó de Guinda, ens diuen els guindos, no? Sí, i som sí. tots amants de la història i fem sortides i anem a descobrir doncs, coses xules, no? I estem tots dos. I ho dic això perquè, clar, quan sortim a vegades a rutes, un diumenge que ens passem per allà de ruta descobrint monestirs, us podeu imaginar... Us podeu imaginar que portem el documentalista per excel·lència, no? Amb aquestes sortides, i és com molt... Molt gratificant conèixer llocs que potser no hem estat alguns, o la majoria, mai, i portar un senyor com aquest, que ens dona ets i uts de tot el que us podeu imaginar. No? Bé, tots n'aprenem de tothom. Bueno, ja, però és un plaer, això. Podríem dir ludico-cultural, sí, no? Que no oblidem la part lúdica, també. I la part gastronòmica, també, també. Entra en la part lúdica, aquesta entra en la part lúdica, sí. I aprofitem l'ocasió per saludar tota la colla dels guindos, també és veritat, no? Sí, una salutació a tots els guindos, que sí, som una colla. Sí, més que una colla, o sigui, això, bé, em va sorgir del Quim, del Quim Valera i del Robert Lizarte. Sí, sí, sí. I ells ho van entrelligar tot, sí, i ara, bé, no és un grup constituït formalment, però... No, però allà estem. Sí. Com es diu, reivindicant la figura de Simeó de Guinda, sí. No? Que recordem, no? Que recordem, i aprofitem per dir-ho, no? També, aquest bisbe, aquest copríncep episcopal, que en el seu temps va evitar, per dir-ho en paraules una mica així més sinceres, no? Va evitar que Espanya fagocités Andorra. Tal qual.
podríem dir així, no? Sí, sí. I aquesta figura s'ha reivindicat amb aquest col·lectiu que som, de Simeón de Guinda, doncs que som molt amants de la història del nostre país i així, doncs que el que fem és de reivindicar una figura que ha sigut cabdal, perquè si no, no existiríem com a país, en una època que la seva amistat amb Felip V bueno, ens va salvar a força, no? Sí. Però, dit sigui de pas, salutacions als Guindos. Va, a la vegada, salutació a Guindos. Ja han anat passant alguns per aquí i seguiran passant alguns més, no? Però, clar, és el que diguem, una època, com imaginem-nos, fem una mica de política ficció, història ficció, no? Anem a fer un retrat robot de com era un comte al segle IX, X i XI. Com era un comte? A veure, la imatge que podem tenir d'un comte... Era com un youtuber? No. O sí, depèn de, clar, perdona, el fet de tenir diners, sí, i voler diners i recaptar diners, en aquest aspecte s'hi semblava. El comte, en un principi, és un delegat del rei, del monarca. El monarca és Carlemany i la seva descendència, que això també és coste de pair, perquè molt sovint diuen, no, és que, clar, eren comtes, i a comte vol dir que hi ha un monarca, i el monarca era sempre el monarca francès, primer els carolingis, sí, i després els capets. Eren uns delegats territorials, podem dir, que eren la representació de la seva jurisdicció. Què passa? Hi ha un moment que es corromp, podríem dir, aquesta relació, i al final els comtes, sobretot a mitjan del segle X, a partir d'aquesta època, doncs tenen ja un paper no només jurisdiccional, sinó ja purament d'amo. Llavors hi ha com una confusió, per parlar més, en un llenguatge més col·loquial, del que és el poder i del que és la propietat. I aleshores molts comtes ja actuen d'una manera que, bé, que no seria la lògica. Imaginem-nos ara que de cop i volta un president d'un país digués, això és meu, aquest municipi és meu, i el compro i el venc i faig això. Doncs va passar això. Com eren els comtes? Els comtes eren guerrers. La imatge que tenim dels comtes amb l'elm, l'espasa, la cota de malles, és veritat. Quadre. Eren guerrers. Però també eren empresaris. A part del que podien recaptar, eren grans empresaris, o millor dit, eren els grans propietaris. Vale. Tenien finques pròpies, alous propis. I sabien gestionar-los. Els sabien gestionar. Sí. Tenien grans finques de producció de vi, de producció de cereal, però sobretot de producció de vila. La documentació remarca molt sovint la vinya del comte. Sí. El comte ho prenia qualsevol tipus de vi. La vinya major, que era del comte, també. Això ho trobem molt en la documentació de Castellciutat. El comte, que també teníem vinyes a Quindorra, els comtes. O sigui, es feia vi bo a Quindorra. També eren ramaders. Com ho sabem? A través dels testaments. Sí. Hi ha testaments dels comtes que hi ha tot luxe ramats, de bèstia... No? Sí, sí, sí. També hi ha porcs. Hem obviat molt sovint la ramaderia porcina, ja existia. Sobretot en els comtats, podríem dir, d'Urgell i de Cerdanya, que de certa manera lliga una mica, alguns historiadors com l'enyorat Prim Bertran ho lliga el fet també d'una tradició de criar porcs al nostre territori. De fet, en època moderna, les pernes de pernil andorranes, sí, tenien molt de renom. En època romana, els pernils de Cerdanya també tenien molt de renom. Sí, sí, jo sí. Crec que... Sí, que ens pensem que hem descobert alguna cosa. Sí, I vi ja se'n feia a Andorra, i ara que parlem dels microproductors, que excel·lent vi, el que es fa sobretot a l'Aurèdia, no, molt bo. No oblidem que hi ha 4 microproductors importants, i ara també estan sortint a Ordino i així, però bueno, que recordem que abans de la filoxera ja se n'havia fet vi, ja i vi bo. I vi bo. Formatges, jo n'hem parlat els molt formatges, amb articles que hem publicat, sí, també, senyor. Formatges, el tema del porc, veus, el dels pernils no ho sabia. Sí. Però... Aleshores, els comtes són els senyors, bueno, els representants jurisdiccionals, sí, del monarca, sí, sí. Cada cop es fan més seu el territori, en un territori, sobretot el Pirineu, en el qual hi viuen unes comunitats, uns pobles, no?, que molt segurament venen d'una tradició anterior, a la pròpiament feudal, no? Aquests pobles estan localitzats en valls, sí, i el que veiem és, a partir de mitjan del segle X, com unes apropiacions per part del comte de certs drets i certs privilegis o del domini útil del territori per part del comte sobre aquestes comunitats.
posem a la imatge el comte Borrell II, que era comte de Barcelona i va esdevenir comte d'Urgell. Comte Borrell II du a terme una sèrie de compres territorials, entre cometes, a unes comunitats, per exemple, les de la vall de Pallerols, que estan en cap al Pallars. Sí. Hi ha una sèrie de documents del monestir de Santa Cecília de Linz en el qual el comte actua de comprador de la vall. I llavors els veïns de la vall li donen o li venen al comte, perquè ja són uns documents que no entren en contrarietat, i el comte ho dona a un monestir. Això significa que els veïns d'aquella vall deixen de tenir el poder, o millor dit, l'accés directe a una sèrie de recursos. El continuaran tenint, però han de passar per un intermediari. El mateix comte dona tot el terme d'Encerall al monestir de Sant Cerny de Tavèrnoles. Tan celebèrrim, perquè sí. Quantes vegades no hem sentit com s'esmenta l'acte de consagració de Sant Cerny de Tavèrnoles, parla de les parròquies, parla de les esglésies d'Andorra, parla de moltes coses. Què passa? A partir d'aquell moment, el monestir passa a ser el senyor feudal de tot aquell terme. Impartien justícia als monjos de Tavèrnoles. També. Compte amb això. Feien com els comtes, però en versió delegada. I el mateix comte, a través d'un delegat seu, que és l'ardiaca Sendret, va provocar aquell afer del castell de Bragafolls, i aquí li va sortir malament. Sí, va ser un capítol que, a més, morbós, podem dir-ho així, no? Perquè els homes d'Andorra van acabar enderrocant. Efectivament. Sí, sí, això em vaig publicar no fa pas gaire un article. En aquest cas, no li va sortir bé. El mateix comte, per exemple, ahir ho estava consultant. Sí, sí. És un document que és el primer esment de canòlic de mitjan també del segle X, que celebrem, cal dir-ho, i perdona que faci la interrupció, celebrem el 800 anys de canòlic. Sí, sí. O sigui que, al tanto, que aquest any aquest teatre, aquest programa, en parlarà molt d'això. Efectivament. Perquè saps que ens diguem laurelianament. El títol del programa és aquest, que hem fet d'un gentilici un adverbi. Però bueno, és llicències que es permeten, no? Doncs el mateix comte dona una sèrie de finques de procedència a una sèrie de senyors del poble d'Esnurri, i clar, aquestes finques, suposem, per la descripció del terme, eren les finques pròpies del municipi, podríem dir, o de la parròquia. Què vull dir amb això? Doncs clar, ell s'apropia d'això i dona l'ús de tot aquell territori, la direcció de l'ús, a dues persones de la seva màxima confiança. Això es va repetint en molts documents d'aquesta època i és el principi del feudalisme. Llavors, els comtes, que és una de les hipòtesis inicials del meu treball de recerca, parteixo d'aquesta hipòtesi que al final s'acaba demostrant, administren part del territori a través dels monestirs. Qui millor podrà fer que una comunitat monàstica? Et dono aquesta vall i aquell monestir, i el monestir ho administra tot. Sí, sí, sí. S'han arribat casos, sobretot a finals del segle XI, sí, que el comte, en aquest cas hi era Ermengol IV, Ermengol IV, agafa una finca d'un monestir, la dona a l'altre, i dius, però què fa aquest senyor? Sí, no? Per què? Fa una sèrie de canvi de cromos. Monopoli. Perquè actuaven d'aquesta manera. Sí, sí. Eren els amos del territori, i com que els monestirs eren exempts del poder episcopal, penjaven directament de Roma, la majoria dels monestirs, el comte, que era el protector i el patró d'aquests monestirs, molt sovint feia i desfeia com volia. Ben pensat, no? O sigui, era una infraestructura gestora, molt incipient, però a cap i a la fi, si el senyor feudal tenia el poder absolut de controlar el territori, diu, jo no arribo, perquè hi havia territoris molt grans, diu, no arribo a gestionar-lo bé, vaig a posar com delegats. No? I aquests delegats, qui millor que els monestirs, molts monestirs, no? i molts com es diu, monjos, que portessin a terme, i a més, com vivien allà, ja els hi convenia que tot estigués bé. No? Molt sovint, també, s'ha parlat en certs cercles d'historiadors, que a vegades és millor tenir un senyor feudal eclesiàstic que un de civil, perquè l'eclesiàstic sempre estarà mogut
per la... La caritat per la i caritat, la pietat. No? La pietat, sí, en sí, canvi sí. Un de civil, hi ha totes aquelles violències feudals sí. Que es donen a finals de l'11, al principi del 12, no? De tota aquella gent que es queixa en el comte, li diuen, no? O en el bisbe, que aquest senyor d'aquí, que és aquest baró, no? Aquests petits senyors feudals que exercien una violència cap als pagesos desmesurada en molts casos. Sí. Molt més, perquè anaven a recaptar i és que no poden pagar, és que el poble es queixa, que paguin. Si els hem d'escanyar, els escanyarem. Els que no poden menjar, doncs que no mengin. Aquesta mà dura, potser, amb un eclesiàstic, si veritablement sentia la fe, com a tal, creiem. I no era el modus vivendi, com a vegades passa, creiem. Doncs teòricament havia de ser més pietós. No? Però demaneu-me que em giro un momentet, perquè vull agafar aquesta meravella que hi ha aquí, perquè estàvem parlant de la tesi, i a vegades, si les coses es veuen allò que es diu físicament, Doneu-vos compte del patracol, que diria l'amic Luengo. Quin patracol. Patracol. Quin patracol. Mireu, us ho poso de costat perquè veieu que és gruix. Que hi ha un gruix important. Això és la feina que li ha portat 7 anys llargs, no a temps total, però no han sigut 7 anys. S'ha de tenir en compte el nostre amic Climent. No? Carai, són estudis importants durant molt de temps. Estem parlant de quantes pàgines. Clar, hi ha la part d'annexos sí. Que l'he publicat conjuntament. Sí, però són 300 o 400 i escaig pàgines, no és lletra doble espany, lletra petita, sí. Fins i tot per no... Aquí veieu una mica que, sí. Que el que li agradi llegir, li agradi documentar-se, territori i economia als monestirs del comtat d'Urgell. Any 800, any 1100. Em cal dir també que la meva directora i tutora és la doctora Marta Sancho Planas de la Universitat de Barcelona, que és on he fet la tesi, sí. I que, clar, a més és el doctorat de Cultures Medievals, que sí. És un doctorat que va sortir fa relativament poc. O sigui, quan vaig començar, jo ja em vaig incorporar en aquest programa de doctorat, que és el de Medievals, de la Universitat de Barcelona. De Barcelona. I bé, és un doctorat que treballa molt, sobretot, amb equips de recerca, amb equips d'investigació. Jo he estat en dos, no? També tens una sèrie d'obligacions, de fer conferències, d'anar a conferències... És molt complet. Val a dir també que la distància no deixa de ser un hàndicap que s'ha arreglat els darrers anys amb el tema de la pandèmia. Els castellans diuen no hi havia que per mal no venga. No hi havia que per mal no venga. Tal qual. I és això, o sigui, el que va provocar la pandèmia va ser que jo... I molta gent s'estalvia els diners amb desplaçaments. Que t'havies d'agafar festa a la feina molt sovint, no? Sempre que havies d'anar a fer vacances. De fet, ha vingut per quedar-se, perquè jo recordo que moltes empreses enviaven doncs, els seus, que dic jo, corresponsals, no? Els seus directius a viatges puntuals de negocis, i ara es va convertir ja en fer Zooms amb 15-20 persones a la reunió online i s'han acabat els viatges. Això també suposa un benefici addicional per a l'empresa, perquè no gasta tant en viatges, en hotels, en despeses, en dietes, etc. No? I bé, i aquí ho tenim. És una contribució a la recerca, és transmissió de coneixement, i bé, i hi ha línies d'investigació obertes que... I ara diré una cosa que se m'enfadarà. No se m'enfada mai. El Climent, que és un bon amic. Però us ho dic de veritat, els que som de la colla, que ens coneixem, que ens veiem sovint i així, hem tingut aquest amic nostre desaparegut de la faç de la Terra durant aquests 7 anys. I darrerament estava tan angoixat per acabar la tesi que dic jo, què en sabem del Climent? Què en sabem? No portava vida social, tancat i barrat, només per defensar la tesi. I quan ja va acabar, la va defensar, va aconseguir el doctorat cum laude, que és la màxima qualificació que es pot donar amb una tesi. I llavors ja ha canviat la cara. Ara ja el tornem a veure, ja està una altra banda entre nosaltres, ja torna a estar viu, ha tornat al món dels vius. Clar, que la tesi com a tal, el que és la investigació, l'anàlisi de les dades, té un temps, no? I ho vas fent amb un temps. Llavors ja comença el procés de redacció, que cadascú s'ho combina com vol i com pot. I el procés de redacció va ser llarg. I llavors, quan fas la redacció, tens correccions, clar, perquè tu una tesi no la pots presentar perquè vols. Ha de tenir el vistiplau de direcció. Normalment les tesis, quan es presenten, ja estan aprovades, com a mínim. Perquè clar, els directors regeixen que tot estigui correcte, que apliquis un mètode d'investigació, que això també és primordial. Una tesi no és, ara parlaré d'això. No, no és un assaig.
Has de programar-ho, sí, sí. Has de... Efectivament, no és un assaig. No és un assaig. Hi ha una fase d'investigació, uh-huh. Jo, en el meu cas, l'anàlisi dels documents. També vaig fer una sèrie de visites de camp. Això és el que anava a dir, el que enriqueix, no, això? Sí, el treball de camp. In situ, dels llocs que parles, i com és el comtat d'Urgell, és assequible, perquè sí. No estem parlant de me'n vaig a Àustria cada cap de setmana, no. Estem dintre del bisbat, dintre del comtat antic d'Urgell, no? Et permet fer visites, treball de camp, que es diu, i gaudir del lloc del qual estàs parlant, coneixent-lo. No? Potser és la part més encantadora. Més agradable, especial, no? El treball de camp, perquè sí. Clar, jo molt sovint, amb d'altres amics, teníem el costum de conèixer el territori. Sí. Avui anem aquí, avui sí, anem allà. I sí. Se'm va plantejar, hauries de sistematitzar això, que seria perfecte. I ho vaig fer, sobretot en els llocs que no coneixia tant. Per exemple, anar a Tavèrnoles, ja ho sí, conec. Sí. I està tot investigat. Però, en canvi, propet, sí. Vaig visitar una sèrie d'indrets que no estan ni catalogats. I aleshores em va anar molt bé, doncs, omplir les fitxes, pam, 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 i això, altre. I a partir d'aquí, doncs... Clar, llavors tu, amb aquesta feina de camp i aquesta recerca de 7 anys d'investigació només de monestirs, clar, has pogut documentar la quantitat de monestirs que hi havia en aquella època sí. amb tot aquest territori. Sí. De quants monestirs estem parlant? El número... Aproximat. Ara m'has posat amunt d'allò, però tenim ben bé 10-15 monestirs, fins si vols te'ls dic, de sí, nord sí, sí. A sud, tenim Sant Jaume d'Encordany, que és una cel·la, sí. Tenim Sant Cerny de Tavèrnoles, tenim Sant Andreu de Planès... Era monestir, sí, el sí, d'Encordany. Sí, sí, hi ha la teoria que ho veig. Sí, molt bé. Ho dic. Sí, sí. Hi ha també Sant Andreu de Planès, Sant Andreu de la Quera, per l'altra banda tenim Sant Martí dels Canals, Sant Vicenç dels Torrents... Sí. Tirant cap al sud tenim Sant Climent de Codinet, que a la Vall de l'Hort tenim... o teníem, perquè ja estan Sant Llorenç de Morunys i Sant sí. Pere de Grau d'Escales, continuem baixant Santa Cecília de Lins a la Vall de Pallerols, després tirant més cap al sud tenim Sant Cristòfol de Salinoves, que se'l considera o no se'l considera un monestir, però el tenim allà, baixem més cap al sud i anem cap a Barcelona per Torà, tenim Sant Celdoni de Sallés, que està per Torà. Després tenim una sèrie de comunitats que no sabem si eren o no eren monestirs perquè surten esmentades com a tals, però... Sí. Bueno, Nevero, Eventrovato. Sí. Jo crec que algunes no ho eren. Tenim Santa Maria de Meià, que és un monestir que cal visitar. Prop de Santa Maria de Meià hi havia Sant Pere de l'Obac, que era femení. Després, cap a la baronia de Santoisme, hi havia Santa Eufèmia. Carai, quina santa. Que no sabem si era un monestir o no ho era, però sí. Hi ha documentació que diuen que ho era. Sí, sí. És d'aquests que pengen. I després, fixa que tots acaben amb una latitud. Uh-huh. O sigui, no parlem de monestirs que estiguin més a la línia de Balaguer, perquè encara no n'hi havia. Encara hi havia el poder, bueno, encara sí. Hi havia els andalusins, no? I després, tirant cap a l'oest, tenim Santa Maria de Villet, sí. Que surt documentada a final del segle XI, uh-huh. Que es troben al municipi de Peralta de la Sal. Sí, hi havia un copríncep que havia sigut, un copríncep episcopal, que era fill de Peralta de la Sal. Això no ho sé. Si no m'equivoco. Sí, això no ho sé. Ja te'l buscaré. Qui era fill d'allà era Sant Josep de Calassanç. També, cert. També. Que, a més, un sant molt vinculat a... Jo ho tenia pràcticament tot tancat. Sí, sí, sí. I vaig fer visita, però no la vaig posar a la fitxa, aquí en aquest cas. Vam visitar... el que quedava d'aquell monestir, que havia depengut de Santa Maria de l'Aó, que es troba a la Ribagorça, perquè estem en la línia vertical de la Ribagorça. Sí. I aquí, cal dir-ho, doncs, a Peralta de la Sal hi ha una comunitat d'escolapis que hi viuen, el Juan Enfrias, que és el rector, i que el vam conèixer gràcies a l'Aniol Noguera. Sí, vam estar amb una sortida junts, és veritat. Que és un historiador, és escolapi. Molt jove. Molt jove i és una bellíssima persona i em va proporcionar molta informació de Santa Maria de Vilet. Perquè una cosa també molt curiosa en aquesta tesi, de la qual n'estic molt contenta, és el contacte, el fer aquestes visites de camp. Tota la gent que coneixes al voltant d'aquest tema. Efectivament. Al voltant d'aquest tema. Efectivament. Bueno, m'he quedat tranquil perquè de tots els monestirs que has dit hi havia un sota l'advocació d'un sant com tu, que ets un sant de paciència, Climent, un sant Climent. Sí, sant Climent. Un sant Climent, que això també, com a mínim, t'il·lumina, no? Diu, aquest deus tenir un especial amor, no? Perquè... Sant Climent de Codinet és un monestir que no en queda res, ni una pedra. Ja. I es troba més avall del Pla de Senties, quan tirem cap a Lleida del Barcelona, passem per unes naus industrials, que hi havia hagut una fàbrica d'alumini, la Transa,
i justament sota d'aquelles naus o en el prat que hi ha al costat del riu hi havia les dependències d'aquest monestir. Estava en aquell indret, sabem on era. Però no queda res, cap vestigi. Cap vestigi. Villanueva, quan el va visitar, sí, encara va trobar restes, sí, però res, paraments. Quatre pedres, sí. El que és interessant d'aquest monestir és la col·lecció diplomàtica que tenim, que conservem, que es conserva a l'arxiu de diocesà de la Seu, al capítol, sí, en concret, com la gran majoria de documentació d'aquests monestirs. Uh-huh. I és molt interessant aquesta documentació perquè és molt antiga, va de principi del segle IX fins al... deixa de ser monestir el 1004, quan el comte Ermengol I el neix a Sant Andreu. Que tu I m'he deixat també... Ara m'he deixat Sant Andreu de Tres Ponts. Ah, perdó, que me l'he deixat. Però d'Andorra, si no m'equivoco, només has dit Sant Jaume d'Engordany. Sant Jaume d'Engordany. Només. I podria ser monestir. Sí. Em rep el qualificatiu de cel·la, sí, i hi ha una sèrie d'investigadors que creuen, i jo també hi estic aquí, que sí, sí, hi podria haver hagut un monestir. No ho podem refutar. Sí. Aquest monestir, la Sant Jaume d'Engordany, es correspondria amb l'Església Romànica, sí, tot i que l'Església Romànica és posterior a la citació d'un monestir de Sant Jaume que passa a dependre de Tavèrnoles. Mm. Val a dir que l'església de Sant Jaume i moltes finques d'Engordany estaven vinculades al monestir de Tavèrnoles, com una cel·la. Moltes cel·les havien sigut monestirs abans, sí, tot s'ha de dir. Aleshores, aquest monestir devia estar constituït en un inici per una petita comunitat, devien tenir les dependències, quan és una cel·la, segons el pare Cebrià i segons es demostra a la documentació, hi havia donats, eren, sí, sí, clergues, que feien unes funcions religioses, sí, de capellà, sí, d'aquella església, sí, sí, i també devien administrar tots els béns de Tavèrnoles en aquella zona. Sí, sí. I bé... Bueno, i s'ha de dir que eren uns privilegiats els monjos de la cel·la de Sant Jaume d'Engordany, sí, perquè la vista tant que tenen, jo vaig tot sovint, jo sóc fill d'Engordany, sí, però i la casa pairal és d'Engordany, a casa de la meva família. Però certament és un lloc paradisíac, sí, però paradisíac. La vista que tens d'aquella vall no... Mira, jo quan era petit... No supera, eh? Recordo un senyor, quan era jove, d'uns 20 i pico d'anys, un senyor d'Engordany que em va dir que Engordany era el lloc que de més bon clima i de, sí, més bona insolació, sí, sí, és veritat, de la vall central. I més hores de sol que enlloc. I és cert. Sí, cert. I de fet... Ja es nota el preu. El preu del metro quadrat ja es nota. Ja es nota. Hi ha una repercussió molt clara d'aquest sol que il·lumina, no? Que és la part més cara d'Andorra. Però de fet, sí, també, sí, aviam, Engordany, com era Engordany en aquella època? Sí. Sortosament, d'Engordany en tenim molta documentació. Sí. A l'estat lligat a Tavèrnoles tenim tenim documentació, sí, sí, i ens indica l'existència d'una finca amb un parcel·lari no gaire gran, uh-huh, bàsicament de cereal, hem de pensar de sègol, bàsicament, sí, i de vinya. Era un lloc òptim pel conreu de la vinya. No devia ser dolent el vi, no? No el vi no ho era, i encara més en aquella època, que encara es trobem, segons els estudiosos del clima, en l'òptim climàtic, raó per la qual el clima era una, sí, mica més alt que l'actual, no havíem arribat a la petita edat de gel, sí, sí. I bé, i trobem vinyes en llocs, sí, sí, alts, de certa altitud. Ara trencarem allò que es diu un mite, no? Potser, però sempre que se n'ha parlat de comunitats monàstiques, sempre s'ha parlat de que ja en èpoques molt remotes, com la que tu treballes amb la teva tesi magistral, doncs es deien que sempre els monjos vivien bé, és a dir, que menjaven bé, o sigui, tots ho feien ells, no? Però eren productes de qualitat, no? De fet, moltes receptes han vingut d'aquells monestirs, sí, medievals, sí, que encara avui es fan, no? Sí. Jo recordo amb el pobre mossèn Joan Antoni Mateo, el cel sigui, que havia sigut rector i bon amic personal, que havia sigut rector d'Escaldes durant molts anys. I professor de religió. I professor nostre, a Sant Ermengol, professor també de religió, és veritat. Doncs recordo que m'havia comentat, doncs ara se m'ha anat alçant al cel, per què venia això ara? Estàvem parlant de... em va fer conèixer a Barcelona un lloc que s'ha creat un negoci nou, que es diu Chelum, cel en llatí, Chelum, i com era un gran sibarita, mossèn Joan Antoni Mateo, un dia vam coincidir a Barcelona plegats i vam anar a descobrir això. Diu, tu, quan estigues a la zona, avisa'm que jo aniré i t'ensenyaré aquest lloc. I sí, sí, és un lloc, no és publicitat, però és un lloc que han creat, que fins i tot hi ha pedres de l'època romana, de catacumbes, que estan decorant una escala que baixa a la part subterrània, i tot el que es ven allà i es serveix allà és fet, productes fets per monestirs de tota Espanya. Sí. Dolços, licors,
Madalenes, les monges fan moltes Madalenes. Bueno, però és que no m'estanya que diguin Txèlum, perquè estàs al cel quan estàs allà. És tot és diví, mai millor dit, i perdoneu-me la llicència. No? Sí, bé, els monestirs, sobretot a mesura que ja aglutinem uns dominis molt extensos sí. I amb certa activitat agrària sí. I ramadera, podien aglutinar a les seves dispenses molts aliments. Sí. No és el cas de molts dels monestirs que trobem aquí. El més gran de tots, que té un paper rector cap a la resta de monestirs, és el de Tavèrnoles. Uh-huh. I Tavèrnoles creiem, i tenim documentació que ens parla de com era... Bueno, hi ha un document molt interessant de Tavèrnoles, que és la transformació de Tolze, sí. Que era un vilà, sí. Una petita agrupació de quatre casetes, sí. En un mas. Sí. I aquell document, si mal vaig errat, és de mitjan del segle XII o del XIII, ara no ho recordo, ho diu ben clar. El que surti d'aquesta finca ha de ser per la dispensa del monestir. Molt bé. Tal qual. Allò, fournisseur. Efectivament. Per quina raó? Doncs agrícolament devia ser una terra molt bona sí. I els monges de Tavèrnoles en aquell temps no s'estarien per agafar la fanga sí. I ja feien estrictament a l'hora en la vora. Sí, sí. Al principi sí que podien treballar, però hi ha un moment en què es tanquen, s'enclaustren i bé, un dels llocs que tenien de subministrament alimentari era el Mas de Tolze. Segurament hi havia molts altres. Sí, sí. Segur. Tenien ramats, però, tenien... No m'ha vingut al cap jo com han canviat els temps del segle XII cap aquí, perquè ora et labora, treballa i resa. Sí. Ara ni resa ni treballen. Oh. Ara, això, la evolució ens porta a coses molt diferents. No? Però... Ha canviat. Sí. Molt sovint, sí, per saber com era un monestir, ens veiem amb l'obligació de visitar-ne. Clar, clar. Hi ha el de Montserrat, per exemple, aquí a prop, monestirs sí, aquí a sí, prop sí. Que tinguin comunitats. Sí, sí. Montserrat és un exemple de monestir benedictí. Que havia tingut també gent del monestir vivint sí? En Gordany. En Gordany, és una casualitat. Casualitat, El pare Cebrià, sí, sí. Justament, sí, sí. I a part, abans de la Guerra Civil... Que ara es conserva, a casa dels monjos, sí. Que ara es conserva. I el pare Cebrià, perdó, i abans de la Guerra Civil... Hi havia hagut una comunitat de clergues de Montserrat que tenien un col·legi. Tal qual. Escaldes. Escaldes també. O sigui, sí, tot sí. Escaldes i Engordany, és curiós. Sí. Montserrat no seria un exemple perquè avui en dia també és un lloc de turisme. Sí, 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 ho és. Tenim el de Poblet. Uh-huh. Poblet sí que encara ho veus, hi ha turisme, però no hi ha tant, a més del Cister, que és una mena com de reforma dintre de l'orde benedictí. Sí, sí. Hi havia una sèrie de monjos benedictins que deien, ep, ens estem desviant, i van crear l'orde del Cister, que era més rigorós. Per aquí prop, jo també recomano de visitar el sud de França, uh-huh. Aquí al Llenguadoc, a Santa Maria de la Grassa, uh-huh. Part del que era aquest gran monestir, que havia tingut molt vincle amb la casa comtal de Guifré el Pilós i sí. De la seva descendència, avui doncs, mitja part de les dependències són un museu, que és públic, i l'altra mitja part que és del bisbat de Carcassona i viu una comunitat no benedictina, però sí de canonges regulars agustins, uh-huh. Que són bastant rigorosos, i te'n fas la idea una mica de com podia ser un monestir també. I a prop d'aquí també hi ha una comunitat femenina, ara no em digues el nom perquè no me'n recordo, molt petiteta, sí. Femenina. Molt que també és del, aquest és el Cister. Orden Cistercien. Sí, que no? Està molt a prop de Sant Hilari, Sant Policarp, ara no recordo el nom. Vale. I aquesta comunitat són molt rigoristes, són monges del Cister, per una comuna molt curiosa. I un dia hi vaig... Bé, jo clar, per conèixer monestirs els has de visitar sí. I el vaig visitar. Vaig visitar els de l'entorn i dic, va, ves-me aquest d'aquí. I era un trasllat directament cap a l'edat mitja, tal qual. O sigui, com si no hi hagués hagut evolució. No, i a part no hi havia ni turisme ni sí, res. Sí, increïble, sí, sí. Bueno, jo no vull ser allò que es diu ave de mal agüero, però portem 50 minuts. No, és que clar, quan em parles d'un tema així ens has il·luminat, perquè el món dels monestirs és potser el gran desconegut de la immensa majoria de la gent que ens segueix, no? Però sí que ara segur que després d'aquesta xerrada que hem tingut amb tu, que més que entrevista m'agrada dir que és una xerrada, tots, i jo mateix, m'incloc dintre d'aquest bloc de persones, estic segur que ara quan descobrim doncs, a les nostres contrades més properes i veiem que hi ha algun monestir, segur que voldrem treure el cap, perquè pensarem en tu, diguem, com eren aquelles comunitats, com imaginar-nos com vivien en aquella època i imaginar també i saber que eren els que gestionaven
aquella vall, no? Eren com una mica la mà dreta del comte, no? Interessant, molt interessant. T'agraeixo moltíssim, Gràcies, tota la documentació que ens has aportat. Et felicito també en nom propi i en nom també del programa per aquest, bueno, per aquesta feina que ha rebut un guardó, que és el guardó de la satisfacció personal, no? D'un doctorat cum laude, no? I tirar endavant i donar-li sortida, sigui dient pedagògicament o sigui escrivint més i ampliant aquesta tesi, no? Perquè estic segur que és una feina que saps quan comença però no saps mai quan acaba, no? I per investigar sempre queden coses, Ho sabem prou, que ens hi passem la vida, ens hi passem la vida. Doncs escolta, pensa que ha sigut un plaer tenir-te aquí, però no et pensis que marxaràs allò que es diu de rositas, Aquí tothom que ve aquí el sotmetem al mateix, que és un test, perquè volem saber quina és la seva agilitat mental, què és el primer que et passa pel cap, i aquí parlarà més el teu subconscient que la teva ment documentada a nivell d'historiador. Estàs preparat pel test? Va, sí? Provem-ho. Diu, bueno, l'estem forçant, però sembla que ho farem. Doncs vinga, va, cap al test, que hi falta gent. Vine al teu nou espai fresc, Sant Eloi Condis Life, el teu superfresc. Climent, a punt per la tortura? És com un test de Proust, però en versió llei. Mare meva. Sí? Doncs vinga, va, comencem. Un color. Blau cel. Un sentiment. En comprendre. Una fruita. La poma. Un verb. Escriure. Una paraula. Una paraula... entendre. Vale. Una beguda. Una beguda. Un bon vi. Dels que parlàvem dels monestirs? Actual. Vale. Amb alguna preferència de Rioja, Ribera del Duero, francès? M'agrada molt el vi del Somontano. Ah, mira, molt bé. Molt bé, molt bé, sí. Molt bé, molt bé. Una estació de l'any? Una estació de l'any, la primavera. Un mes? Un mes al maig. Un dia? El dissabte. Un número? El 7. Un viatge? Un viatge... Fet o no fet? Fet o no fet, el Pròxim Orient. Una part del cos. Una part del cos, les mans. Un cotxe. Volkswagen Golf. Una olor. La del formatge gratinat. També algun formatge fet a Andorra, d'aquests antics? No, no. O dels d'ara, també? Dels industrials, dels industrials. Ja està bé, sí. Molt bé. Una sensació. El vertigen. Que patim més d'un. Sí. També compartim. Un país. Andorra. Una ciutat. Una ciutat de quants habitants? Gran, petita, Roma. Molt bé. Una cançó. Una cançó. Cançons. Aviam, potser m'agrada més la música que les cançons. Bueno, doncs llavors una música. Un Bach? Sí. Sí? Bueno, mestre dels mestres. Efectivament. Sí, sí, harmonia pura. Sí, sí, molt bé. Un llibre. Ja que parlem de coses medievals, parlem del nom de la rosa, però te'n podria dir molts. Umberto Eco, molt bé. Una pel·lícula, perdó. Es nota que m'he de canviar les ulleres. M'agraden molt les pel·lícules protagonitzades per Sean Connery, i ja que estem a l'edat mitja, tot i que no estigui protagonitzada per Sean Connery, Robin Hood del Kevin Costner, que hi ha aquella aparició final del Sean Connery fent de rei Ricard. Cert. Boníssima aquella pel·lícula. Cert, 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 estem d'acord. Una flor. La grandalla. T'agrada algo que t'agradi molt? Punts suspensius. Mira, ja que ha parlat del formatge gratinat, m'agrada molt la pasta. Bueno, ja som dos, també. No t'agrada gens? El peix blau. Una virtut teva. Una virtut. Jo procuro escoltar. Un defecte. A vegades m'enfado. A vegades? A vegades. Ha quedat clar, A vegades. No sempre. No sempre. Va. A vegades. Llavors no és cap problema. No és tan defecte. Una mania. Una mania, ser matiner. Un vici. Un vici, no en tinc de vicis, però si diguem com a vici fer un cigaló d'anís el diumenge al matí després d'esmorzar, sí. Em dono fe que a vegades hem compartit algú. I per acabar, un pensament. Un pensament que hi hagi harmonia, que hi hagi pau entre la gent. Fantàstic. Moltes gràcies, Climent. Ho he fet. Gràcies. Com sempre dic, els convidats que venen, seuen aquí i parlen com tu i es sotmeten al test,
hi ha coses més importants a la vida que el test, eh? Això es fa amb un test i no res, sí o no? Ah, sí. Bueno, no, segueix no massa convençut, eh? Bueno, ara sí que també t'agraeixo moltíssim el fet de que hagis volgut venir al nostre programa, que hagis volgut doncs, compartir una tesi tan recent com la que acabes de publicar, no? I que acabes de defensar, i sobretot per recordar en veu alta moments bonics, no solament del teu treball de camp, durant el temps que has fet, aquests 7 anys que has fet la tesi, són també aquells temps, o tempora, o mores, no? Quan estàvem al pati de Sant Armengol fent de les nostres. No? Gràcies, Alfred, per haver-me convidat i gràcies a tota la gent de Sant Julià que ens està mirant. Bueno, saps que... I de tot Andorra. Tot Andorra, sí. Perquè mira, una cosa que dèiem, l'única cosa bona, l'única cosa bona del confinament, no? Que d'ençà que ens vam confinar tots a casa, ja es comença a veure amb un prisma de molt temps, eh? Perquè ha passat molt temps d'això ja. Doncs... va començar a veure's l'Òria TV a tot Andorra. I des de llavors ens vam quedar i ens hem convertit en la privada d'Andorra. És a dir, tot Andorra ens visita. Eh? I ens visita cada programa. Gràcies a tu, de veritat, per venir. I nosaltres no acabem aquí, eh? Que el Climent segur que el deixarem aquí una estoneta més. Ens acompanyarà aquí sentat al Teatre de les Fontetes, on estem aquí a la Massana, gràcies al Comú de la Massana, podent fer els programes, com que estàvem acostumats a fer-ho sempre al teatre, amb l'incendi malaurat, incendi del Centre Cultural i de Congressos Laura Vià, ens va obligar a buscar un altre teatre i aquí estem, no? Però bueno, sigui on sigui, sempre l'Aurèvia al cor, Andorra al cor i els convidats que ens visiten també han de portar Andorra al cor, si no, no tenen dret a seure en aquesta cadira. Però el programa continua i continua. Si ara estàvem amb alta volada parlant d'història, ara volarem literalment, perquè ens anem a parlar d'aviació i ens anem a parlar de l'Andorra Aviation Academy. Fins ara mateix. I si us anunciàvem el sumari que avui tindríem doncs, una tertúlia d'alçada, mai millor dit, perquè avui sí que gairebé tocarem els núvols amb aquesta tertúlia. Avui parlarem de l'Andorra Aviation Academy i tindrem a dos convidats que ens aproparan no solament a lo que és l'Acadèmia d'Aviació d'Andorra, sinó també ens aproparan al món dels avions, al món del vol. Aquell món que sembla tan distant, però que tots, en certa mesura, utilitzem més sovint o menys, no? Que és anar de país a país i fer-ho. Els que som més humils, fer-ho amb avions amb vols regulars i els que tenen el privilegi de tenir una economia més sanejada, doncs ho fan amb jets privats, com un dels convidats que tenim avui aquí, que ens explicarà com està això dels jets privats. Però bueno, comencem per la meva esquerra, Ramon Ginesta, director executiu de l'Andorra Aviation Academy. Benvingut, eh? Molt bon dia, gràcies per convidar-nos i... Bueno, gràcies a vosaltres per venir. Això sobretot, que si no, no hi ha tertúlia. Molt bé. Gràcies, de veritat. És un plaer. I seguim amb el Marc Nadal, primer oficial jet. Sí, bon dia. Bueno, tu avui te farem una mica també de Telecinco. Avui, aquí, ah, vale. Demanarem coses, el que tu puguis dir, però... Jo només fins a cert punt. Fins aquí puc llegir, vale. Ens ho apuntem. Bueno, doncs, la veritat és que el món de l'aviació, un món que semblava... només per 4 privilegiats, no? Que és un món que es veu com una mica amb certa distància, però que ja existeix a Andorra, que avui parlem de l'Andorra Aviation Academy, de la història que té, de com es desenvolupa, quants alumnes té, què ofereix, etc, etc, i després tindrem una vessant més pràctica, no? Que és la de més operacional. Anem a despegar, anem a volar i anem a explicar com es viu, no? L'experiència del vol com a professió, no? Va. Doncs per on vols que comencem? Comencem potser per la història de l'Andorra Aviation Academy, què et sembla? Molt bé, cap problema, ha sigut una història que ara encara és una empresa, jo diria jove, però ja són 7 anys ara. Quants 7 anys? 7 anys, 7 anys. Bueno, comença... Els anys passen molt ràpid. Sí, no. Si ho dius, o m'ho ratifiques. No. Ah. Aquest riu perquè en té molts menys. No, ja mirem un altre prisma. No hi ha pietat. No hi ha pietat. Vam començar, doncs mira, l'any 2017. Ja ho hem anat preparant des del 2016, tot el 2017 vam treballar. Vam escollir una via molt directa perquè som una de les dues úniques. N'hi ha una altra a Dinamarca, escola certificada per EASA directament. Sí. Hi ha moltes escoles, evidentment, a Europa, i bones escoles, però nosaltres depenem directament d'EASA, és a dir, que és l'emanació de la Comissió Europea per l'Aviació Civil,
que mana sobretot les aviacions civils d'Europa. I bueno, vam arribar una mica així, amb una mica de tupé, com diuen els francesos, i vam entrar directament a EASA, no tenia aviació civil aquí, etc. Ens van acceptar gairebé com un país. I bueno, això va durar, la gestació, fa gràcia perquè va durar 9 mesos. Déu-n'hi-do, un part, en tota regla, un part. Amb els seus dolors. Sí, sí, sí. I els seus mal de cap. Com anaven allò de les, com es diu, les contraccions? Sí, sí, anaven les contraccions. Anaven bé o van ser molt dolentes, sí, sí, al final? Ja era temps que arribés. Vam treure, ens van enviar la llicència el 30 de gener del 2017. 2018, perdó, sí. I vam començar el 1 de febrer la primera classe. Molt bé. I un dels primers alumnes que estava inscrit, que ja hi ha... Sí, vas començar el carnaval. Era, sí, va començar per carnaval. Era el Marc. Ni et dindis. No vas anar disfressat. No, no. Bueno, ens feien anar disfressats ja de pilots. Però ja, bueno, queda bé. Bueno, sí, com a sí, tot uniforme, sí, no? Sí, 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 i tant. També aneu a un informe els que feu jet privat? Sí, també? Sí. Igual que la línia comercial. Molt bé. O sigui, a més, conill d'Índies, un dels primers... Bueno, no, val a dir que no ho han dit, però si algú no ho sap, ja ho recordo. Estem parlant d'Acadèmia Laura Diana. Uh-huh. Per què? El programa es diu Laura Dianament. Deixeu-me que faci una mica de propaganda, també. Hi ha coses molt bones a l'Aurèvia, també. Entre elles, l'Andorra Aviation Academy. No? El que passa a Andorra passa a Sant Julià. Sens dubte. Està claríssim. Sens dubte. L'universitat on tenim les classes pues, també està a Sant Julià. Sí, sí. I bueno, tots els cursos es fan a Sant Julià. Va haver el tema del Covid, evidentment, que sí. Vam tenir de moure les coses i de fer molt online, sí. Com es diu. Ahir va aprendre bastant a manipular tot això. Sí, el Zoom, que va ser desconegut, va ser una eina a diària. No? A diària. Sense Zoom hagués sigut molt més dur del que va impossible. Ser. Impossible. Sobretot que a l'època que ens va tocar el Covid... Sí. Diu que una desgràcia no ve mai sola, però era una desgràcia que estava bé. Per nosaltres sí. Teníem 80 alumnes. El que vol dir que en aquell moment era complicat. Online era complicat. Era complicat. Sí. Que per cert ja col·laborava, com a pilot ja col·laborava amb nosaltres, ja no com a estudiant, al Marc, que encara està. Estava com a delegat en cap dels exàmens que es feien aquí, tot això. No? Vull dir, ja està. Vull dir... I a part d'això, doncs, a Sant Julià també van tenir moltes facilitats amb l'hostaleria de Sant Julià, on van poder fer acords amb dos hotels molt coneguts de Sant Julià, on teníem els alumnes, al no tenir campus, cosa que la bona notícia és que sembla sí. Que al final... És que clar, havia d'arribar de mortal necessitat, perquè s'està convertint l'Aurèvia, tot Sant Julià de Lòria, en la ciutat universitària per excel·lència. Ja. Perquè totes les universitats acaben confluint al mateix lloc. No? Mm-hmm. I llavors, és important. Sí. Nosaltres a l'època teníem, Marc, si dic una mentida m'ho dius, Sí, sí, no. 8 nacionalitats teníem quan vam començar. Era 8 nacionalitats. Era sí. Hi havia alemà, hi havia anglès, hi havia... Grec. Evidentment andorrà. Sí. Dos. I la llengua vehicular francesos. Quina era? Anglès sempre. Tot anglès. És 100% immersió. O sigui, immersió lingüística TPL, total. La TPL, per dir, ens encanta perquè així no ens hem de recordar el que vol dir sempre, la TPL, que és l'Airline Transport Pilot License, és la licència de transport amb companyia aèria que ha de tenir un pilot per entrar en qualsevol companyia aèria i poder transportar gent. Molt bé. És el carnet d'autobús. Sí, sí. No? Bueno, jo recordo que mai més ben dit. L'època dels pares, allò que dèiem de la zafata, no, ara diu TCP. No? Exacte. Parlem una mica de propietat. No? Allò que sabem és... Diu l'azafato, i que queda tan malament això de l'azafato, sí, sí. No? L'hostesso, perquè l'hostessa i l'hostesso queda molt lleig, no? Sí, sí, TCP, sí. Tripulant de cabina de passatgers, sí, una mica sí. més correcte, no? Sí, sí, hi ha molta abreviació perquè hi ha molta cosa, no? Són, és veritat que la part que es fa aquí a Andorra, jo preciso sempre, és la part teòrica, vale. Aquest ATPL famós. Vale. Sí. Per fer aquest ATPL famós ja són pilots privats, sí, quan arriben sí. Han de ser... Creu l'antic que seria PPL? El PPL és el primer que han de tenir tots arribant. Vale. El Marc va fer el seu PPL a Tarbes. A Tarbes, però amb concentrat. Uh-huh. Quan fas un PPL... És un privat, sí. Ho fas en caps de setmana, en vacances, sí. Això pot durar un any, 2 anys. Uh-huh.
són 45 hores de vol, més els exàmens, més la teòrica, que es pot fer a partir dels 16 anys. Vull dir, o sigui, tampoc és allò que dius... Sí. Francament, és molt assequible. Uh-huh. El PPL per la Google ja ha de volar. Però permet, no es fa per res, permet de saber ja si la gent té algun problema per volar. De la mateixa manera que has de tenir també un certificat mèdic de classe 1. Vull dir que allí és un examen d'aquells... complets, no? Bastant complets, que es fan en llocs especialitzats, amb metges especialitzats. Vull dir, aquestes dues condicions, més l'anglès, són les tres condicions primordials. Més l'examen nostre de capacitació d'entrades per examen. No If you want, we can continue in English. Don't worry. Que es vegi que som d'escola de pago. Sí, sí. No, broma, sopa. Seguirem amb la llengua nacional, que estem molt bé. És un bon nivell l'anglès que es necessita per entrar a companyies aèries. Clar. Això no falla, perquè no pots parlar altra cosa amb internacional. De fet, passa amb totes les branques, perquè també els TCPs que parlàvem també han de dominar perfectament l'anglès. Són condicions sine qua non, no? Perquè clar, els vols són... Bueno, es pensa que la internacionalització comença pels vols, no? I si no es coneix la llengua, malament. Exactament. No? És curiós que les llengües vehiculars, per exemple, amb aviació és l'anglès, però amb la vida diplomàtica havia sigut fins mitjans del segle XX el francès. El diplomàtic havia sigut... Amb la música, que jo soc violinista, per exemple, doncs havia sigut sempre l'italià. I quan estàs en un curs d'aquells, una classe magistral, amb un professor de Sant Petersburg, que només parla o rus o italià, llavors et pots entendre, llavors en italià. Mm-hmm. O sigui, és curiós les llengües vehiculars, segons la professió, quines són, no? Sí, sí, és... en aquest cas, vull dir, anglès, encara que oficialment, el castellà, el francès... són també idiomes utilitzables d'aviació, ho són només que en el marc... En l'àmbit del país. En l'àmbit del país. Clar. És a dir, a França pots parlar, no es fa, però pots parlar amb un controlador en francès, no hi ha problema, mentre estigues a França. Sí, sí. Si surts d'allí, l'alemà, per exemple, no és lògic ni normal que parles alemà a Alemanya, perquè no és una... No és una de les llengües... En realitat, són els cincs del Consell de Seguretat de l'ONU que s'ho van guardar, vull dir, nosaltres. I s'ha acabat, es pot parlar rus a Rússia, i xinès a Xina, que per cert, l'OACI, que és l'organització que ella depèn de l'ONU, no de la Comissió Europea, l'OACI o ICAO, depèn si ho dius en anglès o si ho dius en europeu, diria, sí, perquè sí, França es diu a l'Espanya també, l'ICAO o ACI, amb un llenguatge europeu. El tema és que la presidenta actual és Xina. Sí, clar. Vull dir, perquè es van tornar els membres d'això, no? Vull dir que també és un mercat enorme, algun alumne està a Xina volant. Bueno, tornant una mica a la història de l'Andorra Aviation Academy, quants, amb aquests 7 anys, no, d'història d'andadura, que podríem dir així, quants alumnes com ell han arribat a passar? Hem passat del centenar. Déu-n'hi-do. Tots llicenciats, ja? O sigui... El 90%, en grosso modo... Aquest és el percentatge, eh? El 90% de la gent que entra surt amb llicència ATPL. Molt bé. I després es dediquen a la part de vol, sí, que la fem amb dos partners. Escoles grans, diguem, que el CPL és la segona... Tu arribes, tens el PPL, el sí, privat, sí, fas a l'any de formació ATPL, que són 850 hores, Marc, que tenen 850 no? hores de curs, si em recordo bé. Sí, de curs teòric. Més els exàmens, més etcètera. Els exàmens en blanc, etcètera, etcètera, és bastant, és feixuc, és important. I amb això se't va controlant, se't va controlant tot. En realitat, ara hi ha un sistema que diu que s'hi assent, que has de controlar també l'actitud, etcètera, etcètera. Això ha passat després d'alguns accidents que hi ha hagut, de gent que s'hagués pogut detectar abans. Ara hem de detectar les escoles, hem de detectar la gent que té problemes. Clar.
som una altre, mica de criba, altres no? Que de, altres sí. que d'aprenatge o sí. de comprensió, no? Sí. Vull dir, que dius, aquest noi és molt, no parla amb ningú, solitari, tot això, això ho hem d'assenyalar. Sí, té una tasca psicològica. Una espècie de... Exactament. Una mica de psicòlegs, també. Una espècie de... Per això que... Sí, sí, s'ha trobat el problema abans que passi, no? Hi ha moltes barreres a l'aviació sí. i aquesta és una més. Després passes al mèdic d'aeronàutic i també et fan un psicotècnic. Quan vas a, perdó, quan vas a l'entrevista de l'aerolínia que entres també pues, tens un psicotècnic. Són tot barreres i pues, una d'aquestes pues, té que... Bueno, permetre en algun moment pues, detectar algun individu que sigui... Que pugui arribar a ser problemàtic o que pugui portar algun problema derivat directe o indirectament, no? Lògic. Sí. Home, és normal, és que aviam, hi ha moltes professions a la vida, hi ha molts camins per escollir, professionalment parlant, però el teu és especialment important. Per què? Perquè moltes persones posen la seva vida a les teves mans per arribar a un destí. Estàs portant una màquina... Que el que fas és intentar fer la vida més còmoda, sobretot amb el nivell que estàs tu, no? Però que arribar bé, però sa i estalvi, que es diu, sa i estalvi. Llavors, clar, qualsevol problema que pugui detectar-se, ni que sigui de lluny, s'ha de erradicar sí. com un càncer, no? Que no s'estengui. No? És una mica això, en realitat, a part dels coneixements tècnics, sí. hi ha 15 matèries. Que segur que s'han adquirit. Hi ha des de limitacions humanes, passant sí. per la navegació, passant per estructura, passant per principis de vol, no les dic les 15 perquè és fastidiós, són 15 matèries importants, que estan servides per professors. A l'escola té una particularitat, només hi ha que professors que són pilots en activitat. O sigui, en actiu, eh? En actiu. En actiu. És a dir, no retirats. No han de ser retirats. Han tingut l'experiència i l'estan tenint. A part de que Meteo tenim un especialista en meteorologia que no és pilot, però no dona els cursos, només dona aquests principis, que és un home de televisió, també bastant conegut. Us en podeu fiar, deu ser Josep. Però bueno, és un bon meteoròleg i bon amic. I el tema és aquest. El nostre paper, a part de donar aquesta formació tècnica, és un paper que és bastant senzill, és a dir, dotar la gent de coneixements tècnics, perquè clar, quan estàs a dalt, no és allò de dir em pararé i el RAC m'enviarà un cotxe, no? No, dir, no podem baixar, aparcar, dir, si tinc un problema... Està fent un sorollet, sí. No? Però és una mica d'aquell de... Quan estàs a bord, una mica que has d'agafar decisions amb el que tu detectes i tu veus i tu saps. I tots els circuits estan doblats o triplicats, però tu has de conèixer perfectament el circuit hidràulic de tot l'avió, el sistema elèctric, no sé què, com reaccionar davant d'això. I el que fem és que intentem de tenir gent que pugui no tenir estrès, perquè l'estrès és també una manera d'estar més segur, perquè la gent que no té por de res, aquest no serà mai pilot. No, ja, clar. No, ara en parlarem, de qui pot ser i qui no pot ser pilot. Exacte. Aquí és perillós, perquè tio, a mi no hi passa nada. No. Ningú amb la pateta de conill penjada a l'avió. Bueno, si ho veus, no hi pugis. Supersticions ajustes. Jo no soc supersticiós perquè porta mala sort. Que quedi clar. Pues una mica això, no? Esclar, és aprendre la gent a dominar l'estrès en situacions de molt estrès. Sí. Primerament perquè volar... I saber reaccionar als moments de crisi, no? No és humà, de volar. No. Anar ràpid no és natural. No? Nosaltres el segur és els dos peus a terra a poc a poc. Arrastrant-nos com estem acostumats des de fa milions d'anys. No? Això mateix. I l'aviació és el contrari. El més alt possible, el més ràpid possible. Sí. Però canvia molt la cosa. Ara... Això cal, com es diu, estar ben centradet. No? Ara que parleu de com més alt millor, em ve un acudit al cap que fa molts anys em van explicar que és molt dolent, però que hi havia un capellà que volava amb un vol regular, no anava amb jet, amb un vol regular, i... Senyoreta, hostessa, sisplau, podria venir, senyoreta? És que em podíeu dir, primer que res, a quina alçada estem volant? A 10.000 peus. Molt bé, porteu-me un whisky doble. Capellà, amb clergi.
al cap de res, 15 minuts, senyoreta, si us plau, em pot dir a quina alçada estem volant? Diu, ara són ja 12.500 peus. Diu, porti'm un whisky, un de més petitet. I a la tercera, 10 minuts més, senyoreta, què em pot dir? Diu, caram, aquest home només vol saber a quina alçada estem volant. Diu, ara a quina alçada? Diu, 15.000 peus. Diu, doncs porti'm una aigua mineral que està molt a prop al jefe. Parlant d'alçada, parlant d'alçada, em ve al cap que és molt antic, però és molt divertit. No? Doncs allò, dius, a les alçades, clar, dius, depèn de l'avió, no? però allò que dius és curiós perquè no és natural per nosaltres, però el còmode que ens fa la vida. No? Sí, és a dir, és... I el mateix cos, vull dir, ho nota. Per això deia que és important quan comencem pel PPL. Clar. Hi ha hagut molts pocs exemples, però de gent que aquell de sempre he volgut ser pilot, sí, no? Sí, sí. Que han arribat, han fet l'examen mèdic, sí. L'han mirat, han dit, ja pot sí. Començar. Llavors comencem a volar i comencem per la teoria PPL, evidentment, però molt ràpidament comences amb un formador, amb un FI, Flight Instructor, i ja comences a volar, no? Això és important, amb avions, pues, petits, el que es diu light aircraft. I comences a volar, i hi ha gent que no ho ha superat, pensant-se que era el seu de sempre. Sí, sí, sí. No ho supera, vull dir, no arriba i comença a tenir vèrtic, i comença no sé què, no sé què. Llavors és una manera de detectar també la gent que, al cap, normalment això... La primera vegada fa molta impressió, la segona vegada que vol menys i després ja... Vull dir, és una cosa que t'agafa normal. Però és curiós això del vertigen, ara en parlarem i ara m'agradaria molt escoltar-te també l'experiència, que és un punt. Però, no, però certament, ara parlarem de temes més concrets amb tu, però és curiós perquè jo tinc vertigen, però viatjo moltíssim amb avion, i a l'avió no tinc vertigen. I un metge, molt amic meu, em va dir, diu, no, i és que és normal que no tinguis. Diu, si no hi ha contacte del peu amb la terra, no es provoca el vertigen, no? En canvi, amb un avió, i jo em demano sempre finestra, jo sempre ho vaig mirant tot perquè m'encanta, i no tinc cap mena de problema. En canvi, em poso el pàrquing de Pirinès i amb una desena planta ja no puc mirar. O a la Torre del Moro, aquí a Les Bons, no? Dius, és que, curiós, no? Allò, però... Anem a centrar-nos una mica en la teva experiència, no? Primer que res, com vas viure allò del primer vol professional? Jo molta... professional amb molts nervis. Era com, ostres, porto gent, de veritat, estic en un aeroport gran, no he estat en un aeroport gran, tinc que aplicar tot el que he après, i bueno, pues, per sort comences amb un comandant, en aquest cas, que és instructor també a la vegada, que fa que les coses siguin molt fàcils, t'ajuda molt, i bueno, pues, arrel d'això pues, vas aprenent, vas agafant experiència, i ja, pues endavant. Quant temps portes volant professionalment? Ara portaré 3 anys, si no m'equivoco. 3 anys. Sempre amb jet privat. Sí. Sempre amb jet privat. Mm-hmm. Clar, el que has viscut tu no està escrit, no? En aquests 3 anys. No. Jo vaig acabar a l'escola, que bueno, pues, just va caure el Covid, sí. I llavors pues, tot el mercat d'avió, etcètera, pues, es va tancar. I bueno, vaig tenir la gran sort de poder començar amb una companyia de jets privats. I bueno, pues, he fet ja, pues, bueno, tenir ja quasi 1.000 hores de vol, 1.100, sí, a poc a poc. I bueno, pues, més que res, tota Europa, he viscut moltes experiències ja que bueno, pues, quedaran per sempre. M'imagino. I a més, rostres coneguts. Sí. Aviam, és que clar, el retrat robot de l'usuari que utilitza els serveis que tu ofereixes, o que tu, diguem, pilotes, diguem-ho més amb correcció, són la gent que després acaben als platós com aquest, també, sí, no? Sí, sí, i que han de desplaçar-se i han d'anar allà on els truquen o volen anar, no? Mm-hmm. Però moments que hauràs viscut de tota manera. Recordem ara, per exemple, moments de crisi. Algun moment que en aquests 3 anys hagis viscut allò que el pèl de punta, no? Algun problema que hagis tingut volant, que diguis, renoi, me'n sortiré o no me'n sortiré. Parlem-ne, també, no? Bueno, aviam, realment, algun problema tècnic a l'avió mai toquem fusta, no? Però encara no, ens han passat. Ens han passat, però que sí, però... Fàcilment solucionables. Problemes molt solucionables, que bueno, tenen solució fàcil i que sí que et poden portar algun problema pitjor, però, bueno, com que estem entrenats per... Mai por, poder... com el nostre bàsquet club d'Andorra. Mai por. No, tampoc és en aquest sentit, no? Però sí que tens checklists i etc. Llavors es coneixen tot el
tot el funcionament de l'avió, dones compte que al final és un problema que el pots arreglar i que bueno, pues, tens un nou avió, sempre, això sempre ho diem, a partir del moment que tens un problema tens un nou avió i bueno, pues, llavors tens que tenir una perspectiva de tot el que... De tot el que comporta aquest nou problema. Vull dir, tens un avió que ja no aterrarà igual, tens un avió que ja no es comportarà igual, etcètera, etcètera. Però bueno, més aviat... Toquem fusta, eh? I sí, que segueixi igual. I tant, ara, i tant. I tres anys, vull dir, molt tranquils. Sí, molt bé. Sí. El joguet que tu toques, clar, parlem de motors i parlem de coses, no? El joguet que tu toques té un cost important, no? Sí, sí, sí. Sí, sí. Sí. Imagino. Es pot dir més o menys xifres quan pot costar un jet d'aquests que tu... pilotes? Pues, aquest exactament crec que deu estar sobre els 7-8 milions d'euros. És una responsabilitat. Mm-hmm. Que hi ha l'altra cosa, dius, farem el possible perquè tot arribi a bon port, és que es diu, per això estan entrenats i estan preparats impecablement, no? Però si després s'arriba però no s'arriba com s'havia d'arribar, mm-hmm, i els danys materials són importants, clar, tenir una joguina de 7-8 milions a les mans i fer-la malbé, deu saber com molt greu, no? O sigui, fas una ratllada amb el Golf i mira, no sé, dius, ja l'arreglo, però fas una ratllada amb un cotxe de 2 milions, sí, no, i comença a ser molt més greu, no? No és el mateix, no? Sí, sí, m'imagino, no? Sí. Anem ara als moments viscuts, però... el moment que recordis com més especial d'aquests 3 anys, pel que sigui, perquè t'ha sorprès o la persona que has portat, o per el moment tan bonic que has viscut, la satisfacció, sí, no sé. Bueno, a veure, estic fent una mica de memòria. Tranquil. Però bueno, jo més aviat, més que portar les persones, a mi jo sempre he sigut una professió, pues, com bé deia el nostre director. De que... Encara em mira amb respecte, eh? M'impressiones. Mirat així a la distància curta, però segur que impressiona. Jo ja em recordava l'etapa escolar, allò dius, uf, catedràtic, cuidado, que dona un clas de tou. Si vigila, impressiona. Sí, sí. Tinc el sol d'ocies, eh? Sí, sí. El tanto ja el pot fer públic, eh? El pot fer públic. Vigileu, tracta'l bé. Sí, sí, és molt bé. Pues, justament, jo sempre he sigut una persona que sempre he volgut fer això i que sempre ho havia somiat. Tenies clar, des de molt petitet, jovenet, no? Des de petitet, sí, sí, sí. Jo estava a casa i en lloc de jugar a videojocs normals, jugava al simulador, que fins i tot la meva mare venia i em deia, Marc, però hem d'anar a sopar, ja, però és que estic fent un vol des de Barcelona a Punta Cana i encara tinc 2 hores de vol. Clar. I jo ja fotut allà. Fes en temps real. Sí, clar, sí, en temps real, sí, no accelerava, no. I aleshores, pues, que ara me'n recordaré sempre, no? Un dia que teníem un vol, justament amb un company que també ha estat a l'escola, el senyor Clemant. Clemant? Sí, sí. És comandant. És comandant, sí. Que tu estàs a punt. Bueno, ja m'han dit que estàs a punt. Bueno, m'han xivat. Falta... No miro aquí, però m'han xivat. Poc a poc. Falta poc, no? Poc a poc, sí, sí, sí. Ja fan experiència i tal, pues, el següent pas és passar a comandant, sí. I ves, nosaltres teníem un vol de Barcelona, crec que era a Oporto, uh-huh, i sortíem molt, molt, molt d'hora a la matinada, eren les 3:30 de la matinada. I després, pues, tornàvem, sí, d'Oporto a Barcelona. I bueno, pues, en el vol d'anada vaig tindre, pues, l'oportunitat de veure el sortir el sol i tot, i espectacular, perquè hi havia un cel espectacular, no? I aleshores vam arribar a Porto, vàrem dormir allà en un hotel i després teníem el vol de tornada a la nit. Sí. I a la nit, pues, vam veure com el sol es ponia. I va ser, pues, un dia espectacular, no? Perquè més poètic, no? Sí, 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 sí. Clar, i a més estava, bueno, el cel molt tranquil, no hi havia quasi ningú volant i, bueno, va ser un moment... Tema de tempesta, s'ha enganxat alguna important? Sí, sí, sí. Però bé, cap problema, controlat. Sí. Sí. O acollonit. Controlat o acollonit, digue, no? La paraula correcta és ser respecte. Respecte, sí. Respecte. O sigui, vol dir que han sigut importants. El respecte és la paraula fina de dir que estava acollonit. Sí, ja està. Això sí. Ells utilitzen el llenguatge fi dels aviadors i jo utilitzo el del carrer, que és el que la gent diu. O sigui, es va acollonit, no? Sí, bueno. Al principi amb poca experiència, tal, però sí, no? Quan agafes una bona tempesta, dius, ostres, això no... On és que em vaig agafar sempre aquelles turbulències, s'agafen sempre anant a Canàries, no recordo d'alguna manera, alguna illa de Canàries, no sé, i agafaven turbulències, i tenia una senyora gran al costat,
i una dona que no viatjava gaire. No perquè li fes por l'avió, sinó perquè el seu estat de salut no li permetia, i era una urgència. I cada vegada que hi havia una turbulència, la senyora se m'agafava el braç. I ai, perdoni, eh? I ja, perdone. I ja, no t'entrenc. Es acabava un moret. Sí, bueno, vaig sortir amb magullat, eh? Cada sotrac. I amb una d'aquestes dic jo, però no us preocupeu, perquè aquí la gent que pilota estan molt entrenats i poden amb això i poden més. A més, és un lloc on hi ha sempre turbulències. I diu, sí, és veritat. Diu, ella ho va voler ratificar, que me'n recordaré com si fos ahir, fa molts anys. Em diu, és veritat. Diu, tots tenim la nostra hora. I com una sentència, no? I vaig dir, jo se m'escapa allò, la rapidesa dels que fem televisió, i se'm va escapar, i vaig dir, no tenia que haver dit. I jo dic, bueno, doncs preguem perquè no sigui l'hora del pilot, eh? I em va mirar com dient, ai, sí. Jo, perdoneu, que era una broma. Per cert, no s'ha de dir, això no s'ha de dir mai, Referent a les turbulències, sí que tinc que dir que no, que això no hi ha problema. No. Si vosaltres, jo sempre dic una cosa, no?, a tota la gent que em pregunta, ostres, les turbulències em fan molta por, etc. Realment, si tinguéssiu una càmera que ens veguéssiu com estem de tranquils al cockpit, no passa res. Bueno, relaxaria molt més a la gent que va amb nosaltres. No? Clar. Quan parlem de tempestes, això és una altra cosa. Sí, però hi ha aquell moment dels vols, que quan hi ha alguna turbulència o alguna cosa que no acaba de rullar del tot, que tot i que diran que s'ha tot controlat i companyia, perquè teniu l'obligació de dir-ho, quan de cop sents el clinc-clinc que comença a parlar el comandant, penses... Ai. Si a mig vol està parlant perquè falta molt per aterrar, és que aquí ens ha de dir alguna cosa i és algú gros. I clar, tots així ja. Oh, potser t'està dient que a l'esquerra estàs veient... O igual sí. Jo aquí veureu el monument. Que... Ara passarem per sobre bé. Tant de bo. També, tant de bo, i tant, així, i tant, no? I tant. Tant de bo. Sí que és veritat que el que diguem, la responsabilitat. No? Però ara anem a parlar i ara aquí responeu tots dos. Qui no pot ser pilot? Bueno, primerament hi ha una sèrie de automatismes, no? Quins són? Algú que tingui una infermetat de cor. Vale. Bueno, sí. Per fer-ho ràpid, perquè sí. No puc estar fent una llista enorme, sí. No? Tot el que pugui afectar la teva consciència, que en un moment puguis perdre consciència, vale. És a dir, tot que sigui de cap, de cor, de pulmó, però també un problema de timpà. De timpà, de vida. Que timpà és que tinguis un problema perquè has anat a... Els ulls és menys... menys greu. Hi ha una llegenda, com pilot 10 i 10. No, jo coneixo... Jo coneixo pilots miopes. La qüestió és que sigui rectificat. No val pels militars. Els militars sí que exigeixen que per el sistema d'armes... No té una altra criba, cosa diferent, totalment diferent. Però un pilot civil que està ben rectificat pot ser miope, pot ser... Tots tenen presbícia, que tenen 60 anys, vull dir això, no? Tal qual, no, sí. Jo ho sé. I aquestes coses, no? Bueno, perquè parlant amb oftalmòlegs, diuen que els que són miops, com un servidor, per exemple, potser no ens arriba mai la presbícia. Això sí, no és miops, no és miop i presbícia, és o l'un o l'altre. O un o l'altre. O sigui, que allò que dius la vista cansada que veus que tothom comença a fer així. Pot ser-ho, Vull dir... A veure el que passa aquí a la carta del restaurant. Sí. I diu, aquest ja... Però en visió, per exemple, el problema com es diu, de ser daltònic. Sí, també. Això, també. Impossible, no clar, pot ser pilot. Clar. També hi ha un altre que no sap molt la gent perquè ho detecta, normalment es detecta i ha passat. Sí. En un cas o dos dels centenars que s'han presentat a vegades, estudiant, era aspirant a estudiant, i no va poder entrar perquè tenia una cosa que jo ni sabia que existia, en realitat, de profunditat de camp. És a dir, no sabia distingir la distància. Com si fallés la perspectiva, no? Allò que dius. És a dir, et falla la perspectiva... No ho veia 3D, ho veia 2D. Això està, ho veia tot com una imatge 2D. Sí. Grosso modo, això també. Curiós. I després hi ha... Temes emocionals, després, no? Hi ha un problema de talla. Ah, sí? Talla. 100 altres d'arribar al de llos. Vull dir, hi ha una talla mínima. Talla, això no sabia. Què té a veure amb la talla? I la però no només talla, o sigui, talla de braç, talla de torso. És a dir, has de poder arribar... Un pilot professional, així és com el passatger entra i no es posa el cinturó i es diria, senyor, talla el cinturó, per favor. Sí. Tot això no, el pilot quan se sent ha d'estar estacat. Vale. Vull dir, i quan arriba,
i que està per a l'avió, es treu, perquè no pot permetre's de tenir un accident d'un batxe d'aire o algo que es trobi pegat als botons de dalt, o als fusibles. No? Perquè... O sigui, baixets no en trobarem gaires de comandants. Els fusibles, i a l'imatge que tens darrere es veu ple de botons, ple de botons. No. Però la gran part d'aquests botons són fusibles. Eh? Sí, no et pensis que es cal, que es pot impressionar la gent que ve de bo. No. Es veu bo. Molts són fusibles. Sí, o teclats o ordenador, etc. Però també hi ha una part. No? I finalment, dit això, un problema psicològic que hagi tingut o algú que tingui una enfermetat depressiva, etc, etc. I també psicològicament, sí, és problemes això. Problemes d'ansietat, suposo. I això es fa amb un, el que es diu, amb un psicotècnic, amb un examen mèdic de classe 1. Vale. Classe 1, perquè la classe 2 és per fer el PPL, és el senzill, on et mira si estàs bé de la vista, mira que no tinguis, per exemple, diabetes, pues és una és un problema cosa també. Que et treuen la llicència. Com a diabètic i... Exacte, sí. Totes les malalties de cor i tot això, llavors en aquell moment tens problemes. Però d'avui en dia cada vegada s'avança més i hi ha gent que ha tingut problemes que s'han pogut justament rectificar i després acaben ser pilots. Molt bé. Vull dir, abans era més, diguem, com més la medicina, estricte, no? Era més estricte perquè tenien menys solució. Clar. El que vol dir que quan estàs així ja diré, va, per tota la vida, no? Sí. I això ha canviat una mica, vull dir que el 95% de la gent que es presenta a l'examen em sembla que hi ha un 3 o 4% de persones que els hi detecten moltes vegades perquè és gent relativament jove. Els alumnes que arriben tenen entre 17 i 30 anys, per dir els més grans, jove, els grans ja és com un futbolista, 30 sí, ja. Sí, no? Com un futbolista, ja hem d'acord. Quants en tens? 30. Doncs escolta... Vaig començar 3 anys abans. Vale. Jo ja... Com diguem, si és com un futbolista et queda poc, Et queda poc de carrera, Però bueno, no està molt bé saber-ho. Però, bueno, duren molt els pilots, Pensa que van ser el 67, Sí, perquè no estic fart de veure els aeroports com desembarquen. Ara, revisar pilots, revisats. Una de les característiques que hi ha del pilot, com l'avió, hi ha una regla d'or a l'aviació. L'avió que té 3 o 4 anys té poc a veure amb l'avió que es va comprar aquell senyor nou, perquè el canvi obligatori de peces, tot el que és overall, el que canvi, allí es canvia. Si tu tens una peça que té tantes hores, doncs, es canvia. Pot donar problemes. La revisió, doncs hi ha la revisió de les 100, de les 200, i, això depèn, i després depèn del programa que tinguis, depèn de l'avió, però, per exemple, dius, no, el tinc aparcat i no passa res. No, l'avió que hi t'està costant perquè passarà el temps, i quan el temps hagi passat, aquella bateria no... Hagi volat o no? Exacte. Sí. S'ha de canviar. I les peces... Tu parles del preu dels avions, però jo parlaré peces... del preu de manteniment. Perquè una cosa és l'avió i l'altra és el manteniment. No sé què és el pitjor. D'alguna manera, un avió mal mantingut és una catàstrofe, un avió parat és catastròfic, un avió ha de volar. Perquè llavors té problemes de corrosió, té problemes de tots els que ho vulguis, no? De tot, des de les rodes fins al motor. I el motor té unes hores i quan agafes aquell motor s'ha de portar i fer un overhaul. És a dir, es desmunta tot el motor, es fa un canvi estàndard o no, o es canvia per nou, o es canvia el model de motor per posar un diesel més d'un gasolina, cosa que es fa als avió pistó. Els reactors és... També passa amb el fuselatge, això? Amb el que és la corrosió. Hi ha revisió. Es fa una revisió de les zones que són susceptibles de tenir corrosió. I bueno, pues en el cas d'aquí d'un lloc que es canvia el tros, es torna a fer... A dins i fora. Tot no és sota el control. I després arriba... El que es veu i el que no es veu. El que es veu. Passen endoscopis i passen... Hi ha hagut models d'avions, jo em recordo un tema de Cessna, no del Mustang, però el Cessna 172 i 152, que tenien problemes de corrosió interna. I, bueno, no es veia, però estava. El cost de reparar, de posar a punt aquell avió era més cap gairebé que l'avió. S'han canviat molts avions i s'han tirat a la xatarra molts avions. Que de fora dius, està bé aquest avió. Sí. Va posar la decoració en un jardí gran. Com ha fet John Travolta. Parlant de mans dels avions, que també ha acabat sent pilot. Sí, és pilot. I ara ve la pregunta lúdico
Telecinco. Diu, és veritat que es lliga molt com a pilot? Uf, no. Diu, uf, no. M'ha fet no, un sospir, ara, que no sé com prendre-m'ho, això, jo. Ja no sé com prendre-m'ho. Aviam què ens diu, aviam què tal. Com es porta, això? Home, diuen que els cantants de rock lliguen molt, sí, no? Sí. Diu, s'ha de ser rockero fins a la mort, no? Diu, doncs els pilots, hi ha aquesta... Aquesta llegenda urbana, no? Que diuen que digueu molt. És més aviat una llegenda urbana. Vols dir? Sí. Bueno, després sí que és veritat que l'uniforme, doncs tots els uniformes, no? Senten bé. Sí, senten bé. És veritat. Però bueno, és un... Re que no sigui... És una llegenda urbana. Sí? Sí. No us fiqueu de pilots per... Que bé que sap quedar, eh? És molt discret. És un pilot molt discret. Ara entenc per què treballa tant. Ara entenc per què treballa tant. Perquè la gent que portes busquen això amb molta discreció, molta discreció. És normal, eh? Déu-n'hi-do. Podem parlar de... Bueno, que al cap i a la fi és de més públic, tampoc estem dient res que no sigui, no? Però rostres coneguts que hagis portat... Bueno, bastants. Sí, n'hem portat futbolistes, famosos actors... Quin és el percentatge més gran del teu client? L'esportista, l'actor, el cantant? No, l'empresari. L'empresari. O sigui, els que no són tan coneguts a les pantalles, però que potser tenen allò el sou a final de mes bastant més arreglat, no? Sí, és més aviat l'empresari abans que... No tots són cares conegudes, no. L'usuari. I fem una mica el retrat robot del teu usuari, del qui seu al jet. Bueno, un perfil de quina edat, de quin estatus, de quin tipus de negoci, per majoria, retrat robot. Sí, bueno, seria pues, una persona més o menys d'uns 40, 50 anys, amb una família, normalment. Molt bé, que vas viatjant amb la família. Sí. I bueno, pues, que tenen pues, grans empreses, grans multinacionals, etc. i que viatgen més aviat per, o bé per negocis o bé per plaer. Sí. Molt bé. Anem a parlar una miqueta més. Bueno, saber que portem 3/4 d'hora, Això vol dir que ho ha passat volant. Mai millor dit, mira, m'ha passat volant. No dic jo que seria una entrevista d'alçada, però també ha passat volant. No? Ara ja hauríem de començar a pensar aviam com acabem, no? Però sí que és veritat que amb aquest 90%, un percentatge bastant alt, no? d'assolir, acabar llicenciant-se, no? I amb aquests 7 anys d'andadura per una banda i aquests 3 anys de professionalitat per part teva, dona per molt, no? Però sí que és veritat que m'agradaria que, si voleu afegir alguna cosa que creieu que és important a l'hora de, quan parlem, no? del que és el volar com a professió, no? Jo, a la pregunta que has fet abans de qui pot ser o qui no pot ser pilot, exacte. Jo afegiria que en l'àmbit professional, com a pilot professional, el que té que ser com a persona és una persona que sàpigui treballar en equip, que al final és el més important. Si no, doncs després per passar les seleccions d'aerolínies i tal, doncs no és possible passar-les si no és algú que saps treballar en equip. Al final tu ets el teu company com a pilot, és la teva crew que tens darrere com a TFPs, és els mecànics al terra, és també la torre de control, tots és un treball en equip. L'èxit de les expedicions, dels viatges, digue-li com vulguis, és com l'èxit d'un programa de televisió. És un equip de gent que fa possible. Si no hi ha un il·luminador que ho fa bé, no hi ha uns càmeres que ho fan bé, no hi ha un tècnic de so, no hi ha un regidor, tot, és difícil que no es pot... o sigui, no tot el mèrit és del pilot, és tot l'equip. Sí, no? Tot l'equip. Exactament. Sí. I és veritat, és bo saber que s'ha de ser un home de treballar en equip. No? Sí. Ja per acabar, però el tema de percentatges. No? La majoria dels pilots, no a l'escola, arreu, solen ser més homes que dones, no? Amb una proporció que està equilibrant-se, sí? Però que encara pesa més l'home. Afecta més... és un ofici que històricament ha sigut un ofici d'homes, perquè era un ofici que abans necessitava una certa força física. Sí. Quan els avions anàvem en sistemes de cable, doncs havies d'agafar els cuernos i... És l'època que ell ja no coneix perquè és molt jove. I en plan, vull dir, era Dios. D'avui en dia és un joystick, el que t'imagines que la força d'aquesta... El sistema hidràulic o el sistema elèctric... Pots ser pilot. Sí. I és una gran... I en el futur, aviam com anirà. És una gran llàstima,
perquè el 100% de les noies que hem tingut, el 100% s'han llicenciat. Per això, el percentatge és a dir, que a nivell d'estudis no hi ha cap mena de no hi ha de preferència de dir, no, és que no hi ha cap mena d'avantatge, al contrari. Les noies són generalment més estudiades, més disciplinades, vull dir, quan estan per la feina, estan per la feina. Vull dir, és molt complicat que vingui una noia que després digui... Una mica perduda, no? Que raro, no es concentri tot. Però què estem, a un 70-30, a un 80-20? És més aviat actualment, 70-30. No volia dir una tonteria, però em sembla que està per sota el 25. O sigui, estem per això. Encara, però 75... està pujant, eh? Està pujant. Sí. Ara hi ha molta diferència. Està pujant. Ja no hi ha aquell tabú de que, d'alguna manera, les línies aèries no els agrada gaire d'agafar noies per un sistema que, quan entrava el passatger, una mujer. Ui, aquesta t'ha portat l'avió, me'n baixo. Exactament, vull dir que hi havia una mica això, no? Ara tot això. Bueno, al contrari, precisament, que ara s'ha equilibrat, al contrari que els TCPs, que històricament havien sigut dones, i ara comença a haver molt home de TCP. Però era una funció gairebé relegada a les bàsicament dones. Bàsicament era 100% fet. 100%? Ara també estem en un percentatge de 50-50 gairebé. Sí. Diria jo, no sé. Encara hi ha... O potser encara guanyen les dones. Amb els TCPs encara hi ha una majoria de dones. O 60-40, sí. El que passa és una carrera molt més ràpida, també, més assequible, més ràpid, més barata. Sí, sí. No ens enganyem. Sí. I també hi ha una inversió important, en aquest cas, el que vol dir que un TCP... I després ja estan ja a dins de del milieu, que diuen a França, perquè de TCP hi ha molta gent que després es dedica, que les companyies tenen promocions que poden entrar a cadets, si ho fan lo bastant jove. Cadet és una modalitat diferent que va lligat a una companyia aèria, t'agafen de cadet, et paguen menys, com és clar, està clar, però et formen ells mateixos, et donen la QT, la famosa qualificació de tipus, perquè així és com agafes un carnet de camió o de cotxe i dius, i tu què portaràs? Doncs pues jo portaré un Ferrari. L'altre diu, no, jo aniré amb un Simca o qualsevol cosa, no? No, jo no. Vull dir, cada tipus d'avió és una qualificació. I rarament pots permetre's el luxe de mantenir dues qualificacions, perquè costa molt simulador. Una mica com deia abans, vull dir, no hi ha res de fixe a l'aviació. Hem parlat del manteniment, però podríem parlar del manteniment del pilot. El pilot està passant proves contínuament. Cada dos o tres. Hi ha un autorreciclatge enorme. Un autorreciclatge, amb coneixements, amb simuladors. Però ja és calendari, i quan se t'acaba, se t'acaba. No està al dia de tot. Exacte. No pots dir, ja vaig treure el títol i ja viro de renta. No. És contínuament reciclatge, formació... Pilot que no voli un any i la feina que té per tornar. Sí. Això també, fes una inversió d'hores important, perquè a part de la feina que ja tens, que vius, realment vius, no?, el 100% de la teva feina de pilot. Sí, vinc el 100% de la feina de pilot. I dit sigui, no volem ser indiscrets, no?, però es pot viure bé com a pilot? Sí, es pot viure bé, sí. Però clar, t'obliga a tenir també unes certes hores de reformació. Com a comandant serà millor. Sí, però totes aquestes hores... Oído cocina, serà millor. Si t'escolten. Sí. No, però totes aquestes reciclades... T'interrompeixo. Quan siguis ja comandant, allò que deies que són llegendes urbanes o de lligar, com que sabran que guanyes molt més, et vindran molt més. No ho crec. Les parteners, ja veuràs. El tema de reciclatges, doncs sí, tenim un simulador cada 6 mesos del tipus d'avió que estem portant, amb totes les emergències que poden haver-hi per haver, i després un altre cada 6 mesos més, però que és diferent, que és més de els procediments de companyia, i etc. I després tenim el mèdic cada any, però tot això a la companyia on estàs ja fan càrrec ells i tu agenden ells en el calendari i es forma part de la teva feina. Un tràmit més que saps que has d'assumir. Sí, però que tot el dia estàs fent. Molt bé. Ja no et parlo de la que has de tenir una vida sana. Sí. Sana, vull dir que... Sí, allò del xupito abans de volar... Com que uf, no. No, no.
Abstemi absolut. Sí, sí. Sí, sí. Tot, no, a més, vull dir que se n'han fet moltes pel·lícules d'això, eh. Sí. Una, a més, que recordo molt famosa amb un actor de Hollywood, amb Oscar de Hollywood, a més, que era el Denzel Washington, eh. I vuelo. Bueno, és que n'hi ha tantes, eh. És un tema recurrent, eh, en el cine. Pel·lícules d'allò que dius, de taquilleres, taquilleres, allò, acaben sent de tema d'avions, sempre. O bé perquè un accident o no sé què, o un atemptat terrorista, o un problema... Sempre hi ha com un tema recurrent. El tema de l'avió és molt comercial, no? Ja, és absolutament dràstic. Uh-huh. És a dir, per exemple, el tema de l'alcohol, per dir alguna cosa senzill, comença l'escola. Sí, sí. El contracte de tota l'escola és que especifica que et pots tenir, i hem fet algun, controls a qualsevol aleatoris, moment. Aleatoris. Sí, per veure no, que per, de veritat no beguis. Per començar a prendre la gent que... Bueno, quan diguem no beure, és ni prendre cap substància estupefaent, no, evidentment. No, no, no. O sigui, no estem parlant d'alcohol, estem parlant de tot el que comporta. És a dir, que 24 hores abans un vols... Un control mèdic exclusiu de tot. No vol dir que no puguis, no vol dir que no puguis prendre una cervesa. Home, clar, quan tens les teves llicències, no? No, però bueno, és com el simple fet de conduir amb el cotxe. 24 hores abans, eh? Si et queda un... No és allò de dir, és que tens 0-2, no, no, no. Passa nada. 0-2 perds no, no, no. la licència. 0-1 perds la licència. És 0-0. No, perdona que et rectifiqui, però penso que pots donar un petit marge, perquè si mai... Sí, això és veritat, eh? Si estàs menjant o menges alguna que et porta una mica d'alcohol, que puguis donar... Sí, una salsa o alguna cosa. Sí. Donen un petit marge perquè si mai passa això. Ara em fas recordar aquesta rectificació. Una vegada, no sé, per Espanya amb cotxe, em va aturar una parella de guàrdies civils. Allò que feien controls aleatoris, no? I feien allò de feien bufar. I jo sóc abstemi. I llavors, clar, jo vaig dir, jo amb bona fe, i no sóc un tio que no menteix. O sigui, li vaig dir, no, miri, no cal que m'ho facin. Clar, això els deu dir tothom, suposo. Ja, ja. No cal que m'ho facin, perquè jo no, no és que no hagi begut, és que no bec. I em diu, sí, però bufi. I jo bufo. I llavors miren així i diu, que tingui un bon viatge. I jo, no, digui'm que ha sortit. I el més jove, hi havia un de gran i un de jove, i el més jove mirava així i es passa a riure com diguent, que tinguis un catxot. No. I diu, no, digui'm que ha sortit. I em diu, oh, si ha dit que no ha begut, doncs ha sortit 0-0. Doncs digui-ho, perquè ja no m'ha cregut al principi. Ara digui'm, molt bé. I el xaval reia i em vas dir, bueno, va, broma a part. Quan, o sigui, amb una cerveseta ja et marcaria, per exemple, això? Un xarop per la tos. Sí, tal qual. I em diu, el que era més gran, em diu, una mínima copa ja marca no sé què positiu. I el més jove, com has fet tu ara, diu, no. Jo tinc amics meus que han pres, per exemple, 3 cerveses i els he donat no positiu. I l'altre li fa així, vols callar? Sí, sí. Com diguent, no me'l diguis. Això es depèn de cada cos. Clar. Això es depèn del cos. Sí, i la... És bastant que si mira l'alcohol d'una manera diferent. Sí, això es depèn de la fisiologia de cadascú. A la sala de pilots, pues t'arriba un controlador. I et toca de quan en quan, abans de quan estàs a les cartes, quan estàs preparant el vol, i ha passat. Jo he conegut un noi que va perdre el lloc. Que era res, Sí, bueno, és igual, però si s'ha de ser conscient. La festa de comandant, així, és que cuidar que tinguis el dedos... La història la sé, també. Sí, la saps, aquesta història. Està bé celebrar-ho, però ho van celebrar amb xupito sense alcohol. Expliquem sempre. Xupito sense alcohol, Bueno, us agraeixo moltíssim a tots que hagueu vingut avui aquí a fer-nos conèixer molt més de prop i de manera molt més popular, no?, el que és el món de l'aviació, que es veu com un món, doncs, una mica elitista, com un món, a vegades, poc conegut, no? Uh-huh. I s'agraeix molt la simpatia que heu tingut per afrontar les preguntes que a vegades no han sigut massa políticament correctes, i us agraeixo la paciència també. I us felicito perquè, carai, una història de 7 anys que ja ha tingut tantes lleves, no?, d'andorrans que han passat ja, i per l'altra banda, veure ja productes nacionals, no?, que han sortit i de bona volada, no?, de bon nivell. És bon. També fa molta il·lusió. A més, ara, el que fa, a nosaltres el que ens fa molt goig és que després d'una època difícil, hem tingut dos problemes, la del Covid, com tothom, pitjor ni millor, la del Covid, i ara tenim un altre problema, és amb Rússia, perquè teníem molt client, molt alumne rus, i ara estan amb el cap sota l'ala, està tancat, etcètera, bueno, això sempre és problemàtic. Sí. I al setembre començarem una promoció que havien d'haver 4 russos, no podran venir, això està claríssim. Al setembre ja comencem un altre. I el tema és que
francament, la demanda de pilots actualment és bollant, és alta, sí. Perquè és que falten pilots. Sí, sí. És que hi ha vols que s'anul·len per no tenir pilots. Uh-huh. Cosa que dius, bueno, no pot ser, no? Hem passat que era difícil tota la companyia i ara no paren d'haver ofertes i ofertes, ja tornen a regalar les QTs. La QT és la qualificació de tipus que pot venir valdre fins a 15.000 euros, 18.000 euros, depèn del tipus d'avió, no? Per un 320 deu ser uns 15.000 euros actualment, si em recordo bé. Però i ara ho paguen les companyies per reclutar la gent. Sí. I pagets encara més car. Que és només per aquell tipus d'avió, és a dir, que ja tu ja tens la TPL, ja tens el CPL, l'IR, l'ME, la MCC, ho tens tot. I, però... Falta la qualificació. Sí, em sona aquestes denominacions, em recorden els mobles d'IKEA. Sí. Però vostè ha agafat l'estanteria aquella, el prestatge, que és la CP3, o és la... Jo, mira, estem parlant ja d'aviació, perquè em sona igual, sí, sí, eh? Sí, sí, i una memòria que tinc jo fatal per aquestes coses, però no, com a mínim ho intento. Crec que és el milió, on més acrònims hi ha. Sí, sí, és increïble. És increïble la d'acrònims que poden haver. Sí. Però bueno, també és més fàcil, perquè si no també són noms molt llargs. També està bé, però és recordar-ho, no? I és fàcil portar també una llibreta de... Què volia dir el TPP? Què volia dir? Doncs gràcies a tots dos, de veritat, gràcies. Per la part teva, molta sort amb aquesta futura ascens, no? cap a comandant. Sí, tant de bo sigui aviat. I quan ho sigui, ja vindràs aquí a explicar-nos-ho. Perfecte. I Ramon, dir-te que també gràcies per haver vingut també com a escola, avui a apropar-nos, no?, a aquesta escola laurediana, que aprofitem per dir a Andorra Aviation Academy, i que la teniu a Sant Julià, i que si aquí, dels que ens escolten, els joves que ens escolten, perquè diguem joves perquè... abans dels 30, perquè són les que han de començar més d'hora, doncs si ens escolten, demanen que es posin en contacte allà amb la Universitat d'Andorra, que allà donen les classes, tenen la seva seu, i allà trobareu el Ramon que imposa el respecte, perquè jo m'he fixat, i això és llenguatge, comunicació no verbal, quan anava dient alguna cosa per afegir, aquí el pilot jove anava fent així amb cua d'ull, anava mirant com dient, sí, no? Sí, no? Que ara hi ha el respecte d'exprofessor, no? Encara queda allò, Han sigut molt bons alumnes i la relació sempre ha sigut molt cordial. Bon, està bo. Clar, sèria però cordial. Això és bo. Molt doncs, bé. Doncs gràcies. Res, i nosaltres gràcies. Fins aviat, esperem que sigui aviat. Fins aviat, al setembre, benvingut a veure l'escola ja amb grup. No? I aniré. No hi dubteu que aniré. Si m'ho comuniqueu, vindré i encantat de la vida. I si podem, portarem càmeres. Serà un gran plaer. Portarem càmeres i farem l'ocasió de fer un reportatge al Cròniques. Estupendo. Sí? Molt bé. Doncs i fins aquí el programa d'avui. Ja us deia, avui hem volat una miqueta més per sobre del que volem normalment, però suposo que us haurà agradat. I què em queda? Doncs que em queda dir-vos, i el que em resta és que sigueu fidels al nostre canal, que és el que és la privada d'Andorra, que és la que ens fa il·lusió apropar-vos i explicar-vos totes aquelles coses que creiem que us poden interessar més o menys, no? Però mentrestant, que arriba de seguida el proper programa, sigueu bons. Fins aviat.